Bon dia a tothom. Com m'ha dit Alberto, sóc en Josep Sancho, responsable, un dels responsables funcionals del GEC, de l'empresa d'XC. Com sabeu, al programa d'avui explicarem una mica el que és el GEC, les funcionalitats genèriques per veure una mica com funciona tot el GEC. Veurem cada opció de menú. Del menú veurem què és, no, com és un expedient, l'error d'un expedient, veurem els llistats que es poden fer, veurem com funciona el mestre d'entitats d'empreses licitadores, val? Una mica totes les parts de menú, i després finalment començarem a tramitar un menor, on pararé el primer cop a la primera tasca de document. Entraré molt en detall a explicar-vos les diferents parts que podeu fer, no? Les diferents opcions que teniu per poder generar documents o annexar documents, i continuarem la tramitació del menor fins a finalitzar. Val, dit això, comencem. Per què és el GEC? Val? Bueno, com sabeu, la majoria de vosaltres que esteu aquí coneixeu el GEC, perquè suposo que esteu donats d'alta, val? Però bueno, expliquem una mica què és. Sabeu que és el gestor electrònic d'expedients de contractació de la Generalitat de Catalunya, val? És l'aplicació corporativa per a la gestió electrònica d'expedients de contractació pública de la GN, val? Doncs, què permet? Permet gestionar tots els contractes i disposar de tota la informació contractual, doncs, de forma unificada, val? Tenim en un únic punt, no? En una única eina, tenim tota la informació, tots els documents que apliquen en aquell expedient. L'eina està integrada amb diferents aplicacions corporatives, val? Entre elles hi ha el Registre Públic de Contractes, eh? Sabeu que es publica, al finalitzar un contracte no menor o un contracte menor, quan després explicaré les condicions quan es publica un menor, a l'RPC, però sabeu que al tramitar la primera factura, els que sou entitat amb integració comptable, doncs a la que tramiteu la primera factura, no? I queda comptabilitzada, doncs ja es publica automàticament a l'RPC. Ja ho explicaré en més detall després, quan arribem al punt d'RPC, va? Què més? S'integra també amb la plataforma de serveis de contractació, amb la PSCP. A més, recentment amb els menors ens hem integrat amb el que és oferta telemàtica per poder configurar des del GEC, no, les ofertes a oferta telemàtica i recuperar la informació de les ofertes i fins i tot el contingut de les ofertes, no? Estem integrats amb el GICAR pel que fa a l'autenticació d'usuaris. Per tant, tot usuari a GEC ha d'estar donat d'alta al GICAR. També ens integrem amb el PESIS de la OOC. El PESIS de la OOC és un servei per poder extreure signatures de documents i dir qui ha signat què i a quina data i a quina hora, val? Ja també ho explicaré quan entrem a la tasca de document i annexem un document signat, val? Que es recupera automàticament la signatura. Doncs això ho fa el servei aquest PESIS de la OOC, val? Després també ens integrem amb el portasignatures corporatiu de la Generalitat de Catalunya per tal d'enviar, a signar o a vistiplau, no, de documents, val? També ens integrem amb Ecopia, que sabeu que recomanem sempre utilitzar l'Ecopia sempre que genereu una comunicació, una notificació, no, un document que heu d'entregar no, a un tercer, no, al contractista o a qui sigui, val? Doncs serveix per generar aquest document Ecopia, on és el document que és el que reflecteix, no, amb un enllaç que porta, que té de les signatures digitals, etc., per recuperar el document original perquè el puguin comprovar, val? Per comprovació de documents per part dels contractistes, val? I finalment, recentment també el GEC s'ha integrat a Menotum, eh? Per fi ja, doncs, des del GEC, quan esteu en una tasca de comunicació o notificació, doncs podeu enviar directament, passant per funcions comunes, que ja ho veurem. Si ens dona temps avui, si acabo aviat, poder fer una demo de com enviar a Enotum des d'una tasca de notificació, val? No, normalment no entra dins la formació, però bueno, com és una cosa nova, si tinc temps ho ensenyaré, va?
I ja està. Bueno, i després s'integra també amb els ECOFINS, eh? Amb els econòmic financer, amb els programes econòmic financer, que a dia d'avui són GFAT, bueno, GFAT pel que fa a les factures, GCAT per a l'econòmic financer de les entitats que utilitzen GCAT, no? Que són la majoria de departaments de la Generalitat, i després tenim també Pangea. Sabeu també que tenim entitats que són sense integració comptable, val? Bueno, que sapigueu que tenim aquesta opció. Nosaltres avui, el dia, a la formació d'avui, la farem simulant Pangea. No entrarem a Pangea perquè estarem en un entorn de formació. Aquest entorn que esteu veient aquí a la meva pantalla és un entorn de formació que no té integracions, val? Sí que us podré ensenyar una mica la integració amb Enotum, perquè el tenim configurat que vagi a preproducció, però els retorns no els podrem veure, eh? Només ens quedarem a crear la notificació i prou, eh? I no, no, de fet no l'enviarem a Enotum, val? Perquè no és un entorn de formació i no l'acabarem. Però sí que veureu els passos per poder-les crear, les notificacions, d'acord? Val. Coses que heu de saber del GEC. El GEC està pensat per fer una tramitació de contractació pública, no d'expedients de contractació pública. Està basada en fluxos, eh? En el que diem espai de fluxos, no? En workflow, no? Un treball en fluxos. Va? Què vol dir això? Que quan vosaltres inicieu un expedient menor, un expedient no menor, un expedient, no? Doncs té associat al darrere una sèrie de lo que nosaltres anomenem workflow, no? Uns passos ja preestablerts, no? Doncs primer heu de fer la tasca d'informació de dades, que ja no anirem veient, eh? Després, l'informe justificatiu, després, val, us va guiant, és una tramitació guiada en funció del procediment, no? Que hagueu triat, val? Per tant, no és una eina que vosaltres pugueu anar fent. Mira, ara vull fer un no sé, una notificació. No, eh? Us va guiant a mesura que aneu fent. El que sí que veurem és que aquesta guia està pensada, bueno, la va definir per cada un dels procediments, la va definir la Junta, juntament amb un equip de treball de diferents departaments i entitats de la Generalitat, val? I el que es va consensuar és unes tasques mínimes, val? Que això no vol dir, ja ho anirem veient, que no pugueu vosaltres en qualsevol punt annexar més documentació de la que us pugui sorgir, no? Si en aquell punt de tramitació on esteu heu d'anar afegint documentació extra, ja veureu que tenim la possibilitat sempre d'anar afegint tasques de document extras, val? El que us va guiant sempre són les tasques mínimes i obligatòries que es van acordar, val? Val, veureu que la tramitació està estructurada en fases, tràmits i tasques. Després veurem quan comencem a tramitar, accedirem a l'arbre de tramitació i us explicaré què és una fase, què és un tràmit i què és una tasca, val? Ja veureu que ho diferenciareu més bé quan anem a l'arbre de tramitació, val? Val, també el GEC permet la personalització de les bústies, que ara explicarem què són les bústies, val? I veureu que les podem personalitzar amb diferents filtres, val? Que tenim aquí. Ara després entrarem en detall a fer una petita demo, val? Val. Què heu de saber en el GEC, eh? El GEC funciona per rols, val? Cada usuari que està donat d'alta en el GEC té uns rols associats. Tenim diferents rols, val? Comencem per l'òrgan de contractació, no? Que és el bueno, o comencem per les unitats promotores, poder millor, val? Tenim el rol d'unitat promotora, que són aquells rols que tenen els usuaris que serveixen per incoar i iniciar, incoar, eh? O iniciar expedients, val? Els que inicien expedients i els que tramiten les primeres tasques, val? Sabeu que vosaltres feu la petició, no? Com a unitat promotora, els que sigueu unitat promotora, inicieu la petició de la necessitat, no? I creeu un nou expedient amb aquesta necessitat, entreu les dades que coneixeu, no? Que vosaltres coneixeu com a unitat promotora. Fareu una sèrie de tasques que normalment és l'informe justificatiu i la sol·licitud de la reserva, de l'apunt comptable de reserva. I un cop fet això, ja doneu pas, no, al següent rol, que és el d'unitat de contractació, val? Que és el segon rol
que són l'òrgan de contractació, no? Normalment té uns usuaris amb aquest rol, l'usuari d'unitat de contractació, que tramita, continua la tramitació que ha obert la unitat promotora, no? Comença per revisió de la petició, revisant què ha fet la unitat promotora, val? I revisant l'informe justificatiu, no? I comprovant que l'apunt comptable sigui correcte i després continua les seves tasques, val? Tenim un altre rol, que és el d'assessoria jurídica. En menors no entra en joc perquè no hi ha tasques per usuaris d'assessoria jurídica, però sí que en no menor, a partir de demà, no, veurem aquest altre rol, val? Són unes tasques concretes que fa l'assessoria jurídica, que bàsicament és revisar plecs i fer un informe favorable o desfavorable d'aquests plecs, val? Per poder continuar la tramitació, val? Després hi ha uns altres rols al visor. Sabeu que el GEC, a part del GEC, hi ha una altra eina germana, diguem, val? Que és diferent, no és la mateixa, que és el visor, on els usuaris de gestió econòmica, usuaris d'intervenció i control econòmic, els signants, no? Tot allò que envieu a signar al portasignatures i que no són usuaris de GEC, doncs poden consultar directament al visor la documentació de l'expedient, val? Ja ho explicaré quan, per exemple, quan enviem a signar, doncs, què és el que fa, no?, un usuari quan va al portasignatures a signar, que pot accedir al visor, després ho explicaré, val? Val, doncs, si us sembla bé, ja començo a explicar una mica el GEC, ja entro directament aquí al GEC, val? A explicar totes les parts que tenim, val? Comencem per la primera part, que és la part aquesta d'aquí de la dreta, val? La part superior de la dreta, on sempre tenim el nostre usuari loginat, val? Jo he entrat, no?, com a usuari formació, per exemple, aquí vosaltres veuríeu el vostre nom, eh? Normalment el que vosaltres veieu aquí és el vostre nom i cognoms, val? Com ara estem en un entorn de formació, doncs he entrat amb l'usuari formació Pangea 1, però aquí veuríeu el vostre nom, val? Tenim després el botó de logout per sortir del GEC i tornar-nos a loginar, si hem de tornar a loginar o el que sigui, bueno, per sortir, val?, de la sessió. I després tenim una eina important, que és l'e-formació. Veieu aquest birret? Això, si jo el clico, això m'aporta a... Bueno, disculpeu, ara me surt el GICAR, vale, me loginaré un segon, val? I això em porta a l'eina d'e-formació, el model, val?, un model que teniu tots els usuaris, que us donen d'alta en el moment que us dona d'alta, no? Un segon que entro. Disculpeu. No he entrat al lloc correcte. Vale. I torno, eh? Vale. Entrem al model. Entenc que ja el coneixeu, però és important que el veiem, val? Perquè aquí hi ha les guies, ara explicarem. Hi ha les guies, les FAQs, no? Tenim un document de FAQs, de preguntes i respostes. On ho trobem tot això? Bueno, aquí se m'hauria d'haver activat un menú, que no sé per què no se m'ha activat. Torno a carregar ara. Torno a carregar, val? Veieu que aquí la part de l'esquerra, bueno, veiem que tenim uns comunicats, no? La Junta va posar uns comunicats, normalment són comunicats de nova versió, no? Que entra la nova versió, no? Això és important que ho aneu veient, no? Perquè us diu, mira, doncs ara ja podeu integrar, no, ara ja podeu fer servir, no, tu, ara ja podeu fer, no? Totes les novetats que van sortint al GEC. Inscripcions a cursos, no? Sempre normalment us posen un enllaç, aquests cursos segurament us vau haver d'inscriure a través d'aquí. I després teniu el que nosaltres tenim, no? Diferents vídeos, diferents materials de diferents tallers que hem anat fent, no? Tallers de restringits i negociats, de noves funcionalitats, val? Tot material important que teniu, que podeu fer-ne ús, val? I després tenim les guies, val? Que les tenim... Bueno, no entro gaire jo aquí, però entenc que les guies les tenim per aquí. Ara torno al principal. I en un punt d'aquí tenim les guies, aquí, les tenim aquí, val? Veieu que aquí tenim les guies. Per la sessió d'avui farem servir dues guies, la de funcionalitats genèriques i la de menors. Per tant, ja, si voleu, la documentació del curs és aquesta, eh? És la, la,
de contracte menors, que és aquesta guia d'aquí, que ja us la podeu descarregar si voleu, val? I la de funcionalitats genèriques, val? Que és aquest de funcionalitats genèriques que estic assenyalant aquí, val? La que diu funcionalitats genèriques. Però veieu que teniu moltes més altres guies, val? Teniu la fase de, per als no menors, doncs la fase de preparació, la fase de licitació pels no menors, teniu una específica de procediment de licitació pels oberts, una pels negociats, després teniu una per la fase d'adjudicació i formalització, després teniu una guia específica pel restringit, acords marcs, nova licitació, val? Basats d'acord marc de concreció de condicions, encàrrec directe, sistemes dinàmics d'adquisició i els seus específics, tramitació d'emergència, com desistir o fer decisió d'una adjudica i formalitzar. Veieu que teniu moltes guies, val? Extinció i liquidació, pròrrogues, modificacions, subprorrogació, val? Teniu aquí moltes guies de portaassignatures, com funciona el portaassignatures, el visor, val? Doncs, bueno, que sapigueu que no només hi ha aquesta formació que estem fent avui, sinó que en el model disposeu de tota aquesta documentació, val? I important també el document fax, val? Que el tenim per aquí, val? No, això no... Sí, sí, és això. Aquest document fax on es recull la majoria dels dubtes recurrents, no? O tots els dubtes recurrents que aneu preguntant, doncs el teniu aquí molt ben ordenat per diferents temes, que podeu fer clic amb el control i el mouse, podeu anar directament, no? Bueno, ara, si l'obriu amb l'Adobe Reader, sí, amb aquests visors que tenen el Chrome, no, però si això obriu amb l'Adobe Reader i feu clic aquí sí, funciona, eh? Si feu un clic sobre cada apartat d'aquest, us va directament en aquell apartat, val? Jo què sé, dubtes sobre com lot desert, no? Doncs aquí aneu directament a lot desert i les preguntes de lot desert, val? És una guia que trobem que l'anem actualitzant sovint, val? I que trobeu, i que ja teniu molts dubtes resolts, no? Abans de preguntar al vostre expert GEC per què obrir una incidència o un dubte, doncs aquí ja teniu moltes resoltes, val? Val, això pel que fa a la contractació, tanco, això, i continuo en el GEC, val? Ja hem vist aquesta part. Anem ja al menú de l'esquerra. Aquest menú el puc amagar, per tant, aquest botonet. Aquí tenim un botonet que jo puc amagar aquest botó, aquest menú, per tenir més, no?, més visibilitat de pantalla a la bústia on estigui, val? Però el torno a apretar i torno a tenir el menú aquí a l'esquerra, val? Val, comencem per la bústia. La bústia, què és la bústia? Tot usuari, el GEC treballa per tasques, no? Es van generant tasques d'expedients que heu d'anar fent. Les que vosaltres veieu a la vostra bústia són les tasques pendents d'aquells expedients que s'han de fer, no? Tasques pendents, la tasca següent, no? La tasca activa que cal que completeu, no? I que teniu assignada al vostre usuari. No només la teniu assignada al vostre usuari, pot ser que hi hagi més usuaris que la tinguin assignada, eh? Si hi ha diferents usuaris de rol d'unitat promotora sobre la mateixa unitat de l'expedient, doncs tots els usuaris que tinguin el rol d'unitat promotora d'aquella tasca que s'assigna a la unitat promotora, doncs la veurà, val? Per tant, el que veiem aquí, d'entrada a la bústia, són tot tasques que jo puc fer com a usuari, val? Ara estem en un entorn de formació que tinc usuaris, que tinc rols de tant d'unitat promotora, d'unitat de contractació, d'assessoria jurídica, com també el rol d'administrador d'òrgan. És un rol d'administrador d'òrgan, després entrarem també més en detall, és un rol com un superusuari, val? Dintre de les entitats, que permet fer més coses, no? Us permet reobrir tasques que ja estan tancades, us permet accedir a alguns menús que només fan els administradors d'òrgan, etc. Ja ho anirem veient a les opcions de menú, val? Doncs això, que el que vosaltres veieu a la bústia són les tasques que s'han assignat a vosaltres, val? Pels vostres rols que teniu, val? Val, després entrarem una mica més en detall amb la configuració dels filtres, que ens servirà per explicar tant els llistats com les bústies, val? Els filtres que hi ha aquí ja els veurem després, val? Continuo amb les opcions de menú de l'esquerra, val?
Va, després tenim un tauler d'avisos. La Junta de tant en tant va publicant avisos en el taulell, no? Per exemple, la inscripció a aquests cursos la va fer per tauler d'avisos. També es posen els canvis de versió, no? Atenció que el dia tal, a la tarda, o a partir de les 3 o a partir de les 4, l'entorn estarà en operatiu per canvi de versió, o el que sigui. Val? Tot missatges als usuaris, val? Que podeu accedir al tauler d'avisos. Ara no n'hi ha cap d'actiu, val? Però sabeu que us apareixen els urgents, us apareixen quan entreu, però a més si els voleu tornar a veure, doncs els teniu aquí. Val? L'obertura d'expedient doncs, és per crear expedients. Després, quan comencem el menor, entrarem en detall a veure com iniciem expedients. I després tenim la consulta ràpida d'un expedient, a la que jo ja he creat un expedient i tinc expedients que ja els tinc creats, els puc consultar, no?, de forma ràpida o bé pel títol de l'expedient o una part del títol, no?, jo puc començar a escriure una part del títol, no?, i veure tots aquells expedients que contenen aquell tros que he estat escrivint, val? Veieu que em surten expedients que contenen, no?, el títol conté aquestes paraules que jo he entrat, val? I aquí veuríem tots els expedients paginats, val? Veiem que hi ha doncs, tots aquests, val? Jo podria anar navegant per les diferents pàgines, val? Dels resultats que contenen en el títol, contenen dins el títol de l'expedient conté aquestes paraules. O bé per al número directament d'expedient, jo puc començar a escriure, no?, IFIP, no?, 2024, jo si m'espero doncs vaig veient tots els que comencen per IFIP 2024, val? I podria anar ajustant, no?, a l'expedient, doncs no n'hi ha, bueno, doncs el 13 hi anar al concret per al codi d'expedient, val? Val, ja entrarem, a la consulta ràpida, ja anirem a l'arbre, ja anirem, jo, a mesura que anem tramitant el menor ja anirem fent-ho servir, val? Val, després tenim l'apartat de llistats, val? El menú de llistats, que tenim diferents llistats, val? Els anirem explicant un a un, val? Primer tenim el llistat de consulta, que és el que fareu servir més, val? Perquè és per consultar per molts filtres, val? A diferents expedients, val? Veureu que sempre funciona igual el GEC. Té moltes parts que són desplegables, que sempre que veieu aquestes parts que tenen un mes, val? Són parts que es poden anar desplegant. Val? El mes vol dir que es pot desplegar i el menys vol dir que es pot contraure. Val? Si jo clico amb el mes, es desplega. Si clico aquí on hi ha el menys, doncs es plega. Val? Es va desplegant i el GEC ja veureu que funciona molt així, amb molt de coses que es despleguen i es pleguen. Val? I es contrauen, val? Què és el llistat de consulta? És el llistat genèric o el que fareu servir més per fer consultes d'expedients, val? Perquè hi ha molts filtres, val? Veureu que podem filtrar per fases, per estats d'expedients, val? Per si volem buscar, no?, basats en Acord Marc, doncs a posar l'Acord Marc, bueno, si és un Acord Marc, sí, si no. Si és Acord Marc, sí, podem posar el número de l'Acord Marc. Hi ha moltes coses, val? Per tipus de contracte, no? Podem cercar per serveis, per subministraments, no? Jo podria fer una cerca, doncs mira, dona'm tots els expedients de serveis de l'exercici 2024, no? El 2024 l'exercici sempre queda fixat, però després el podrem canviar, Podríem posar del 2024 al 2023, no? Tots els serveis 2023 a 2024, no? I podríem fer aquesta cerca. I veureu que hi ha molts filtres, no els explicarem tots perquè ens donaria la vida, però aquí, si fem cerca, doncs què obtenim a la part de baix? Hi ha els resultats, no? Tots els expedients que compleixen les condicions dels filtres que hem anat posant, val? Aquí tenim, a criteris de cerca, tenim fixat o posat quins filtres hem fet servir, perquè estigueu al cas de que, mira, doncs hem fixat l'exercici de l'expedient, no? Que hem posat 2023 i 2024, i el tipus de contracte que hem fixat serveis, val? Per tant, el resultat de la cerca, això que estem veient aquí baix, val? Estem veient tots els expedients amb exercici 2023 i 2024, val? Que són serveis, val?
i jo podria anar, veieu que veiem només els, això ho pagina per defecte pels 20 primers, però jo puc paginar, doncs mira, vull que m'ensenyis de 100 en 100, val? I aquí ja veig 100 expedients i puc anar navegant, no?, per les diferents pàgines, val? Val, opcions que tinc aquí el resultat de la cerca. Tinc diferents columnes, val? Disculpeu aquestes notificacions. Val. Tinc diferents columnes, val? Que es poden ordenar, val? Jo podria ordenar, doncs, mira, ordeno per número d'expedients. Si clico a la columna, m'ordena de forma, no? M'ordena de més gran a més petit, no? I si torno a clicar, ho fa al revés, val? Jo què sé, per estat, per exemple, no? Doncs, ordena per baixa, no?, que és la, no?, de ascendentment, no?, de primer la B, després la E, no?, va ordenant per ordre alfabètic, val? I si ho faig al revés, ai, disculpeu, que he pujat massa, i si torno a clicar, doncs ho fa al revés, no?, comença de baix a dalt, no?, de la Z a l'A i va ordenant, val? Igual que l'exercici, no?, si jo faig, doncs, comença pels 2023 i si torno a clicar, fa al revés, no? Fa el més gran, que és el 2024, val? Què més puc fer amb les taules? Això ho explico amb aquesta taula, però totes les taules del GEC funcionen igual, eh? Ja veureu que totes les taules tenen la mateixa estructura de columnes i ordenació, i tot el que expliqui de les taules serveixen per ja totes les... d'aquesta taula serveix per totes les taules del GEC, val? Què més puc fer? Puc arrossegar columnes i moure-les, val? Amb el botó, amb el mouse, si jo clico i deixo clicat, val? Deixo clicat sense deixar d'apretar el botó del mouse i moc el ratolí cap a la dreta o a l'esquerra, veieu que me surten unes fletxes on vull que moure aquesta columna, val? Jo puc anar movent, doncs, aquestes columnes, no? I puc anar, doncs, mira, columnes sobretot, a vegades serveix per columnes que estan molt cap a la dreta, no? I, ostres, m'interessa, jo què sé, m'ho invento, l'import de licitació amb IVA, ostres, és que m'interessa veure'l més cap al principi, no? Doncs el vaig tirant, no? El vaig tirant cap aquí, no? A mesura que, veieu que vaig passant cap aquí i el moc cap al principi perquè m'interessa tenir-lo més a prop per veure-ho més bé, val? Doncs, bé, aquesta és una mica la utilitat, val? Per si necessiteu, doncs, moure aquesta columna per tenir-la més a prop d'una altra que us interessi més, val? Més opcions. Teniu sempre l'opció d'exportar tot el resultat de la cerca a Excel o bé només la pàgina que esteu veient, val? Si exporteu a Excel aquí, doncs, això el que fa és que us exporta tot el resultat de la cerca amb un Excel, val? Ara se m'està obrint aquest Excel, val? Amb tot el resultat de la cerca. Ara el veurem. Val? Veieu? És aquest d'aquí. Jo tinc aquest Excel. Val? Amb tota aquesta informació i totes les columnes. Val? Que podria després treballar. Val? O bé, exportem només la pàgina que estem veient. Val? És el mateix, eh? No ho faré. Eh? És el mateix que aquest, però que només exporta la pàgina que estem ara actualment veient. Val? Val, filtres. De filtres n'hi ha de molts tipus. Veieu que hi ha alguns desplegables. Bueno, aquí sí. Veieu que hi ha alguns desplegables que són en vermell, tenen una part vermella i uns altres que no. Val? Això és important, perquè ens els anirem trobant, aquests desplegables, ens els anirem trobant a més llocs del GEC. Val? Quan creem expedients i haguem d'informar dades de l'expedient, també ens trobarem aquests desplegables. Val? Diferències entre els desplegables vermells i els normals. Aquests desplegables vermells són de cerca. Què vol dir? Que jo, a mesura que vaig escrivint, no? Per exemple, una fase, no? La fase de baixa, no? Doncs veieu que jo he escrit BA, doncs em cerca totes les fases que continguin el text que jo estic escrivint. Val? Són de cerca. Val? Per tant, no mostra tots els resultats. Si jo desplego, no me'ls mostra tots d'entrada, sinó que me'ls va mostrant a mesura que jo vaig escrivint, val? Perquè és un de cerca. És com tipus el Google, el cercador del Google, que a mesura que aneu escrivint, doncs us va sortint, no? Resultats. Val?
Val, això als desplegables vermells. Els desplegables que no són vermells són normals. Aquí sí que tenim totes les opcions. Si no, no hi ha més opcions que aquestes, val? I no cal, i no puc buscar, no puc aquí no puc escriure per cercar res, val? En canvi, amb els que són vermells sí que puc escriure, val? Val, què més? Tenim aquest quadradet d'aquí, amb els filtres, els desplegables aquests que són en vermell, tenim aquest quadradet de tot. Què vol dir? Bueno, si ens posem a sobre ja ens ho diu, Vol dir seleccionar-los tots, val? Què vol dir seleccionar-los tots? En el fons, seleccionar-los tots és com no seleccionar-ne cap. I ara m'explico, Si jo no selecciono cap fase i faig cercar, me selecciona qualsevol expedient de qualsevol fase. Per tant, és el mateix que si jo poso totes les fases. Esteu d'acord, no? Que si jo poso totes les fases i faig cercar, és el mateix que no posar res. Vale? Perquè si jo no poso res, me busca totes les fases. Si jo poso totes les fases, evidentment també va buscarà totes les fases. Per què serveix, doncs, aquest botó? Em direu, ai, doncs quina tonteria, no? Bueno, l'utilitat d'aquest botó és per poder posar-los tots menys algun, val? Doncs mira, és que jo els poso tots perquè vull veure totes les fases menys perquè no m'interessen els tancats, per exemple. Doncs ja tinc una manera ràpida de buscar tot menys aquestes opcions, val? Per no haver d'entrar, doncs, no una a una, és que mira, vull la fase de preparació, vull la fase de licitació, no? Vaig buscant, vaig afegint aquí fases, val? Per no haver-ho de fer manualment, perquè és que les vull totes menys una, doncs hi ha aquesta utilitat, val? Les poso totes i trec la que no m'interessa. Sí? Ho veieu per què serveix aquest botó? Vale. Val, què més? Bueno, aquí teniu diferents filtres. És anar jugant, Teniu el número d'expedient, teniu un expedient amb lots, doncs podeu filtrar doncs, des del lot, només el del 3 al 5, Val? Si no, des de fins a funcionen sempre igual. Què vol dir? Que si jo no poso el fins a... I només, bueno, en aquest cas és requerit. En aquest cas és requerit i m'obliga a posar un filtre de fi, val? Perquè els llistats poden donar resultats molt grans, no? Donar molts resultats, no? I per acotar-ho, perquè no se'ls quedi penjat, doncs l'exercici és el filtre que fem normalment obligatori, val? Però amb uns altres, per exemple, el número de lot, què vol dir des de? Si jo poso només des del lot 3, el que farà és que em buscarà expedients que siguin amb lots, a partir del lot 3, cap endavant, val? Del 3 fins a endavant, val? En canvi, si poso fins a, doncs me mostrarà només fins al del 3 fins al si poso un 7, no? Doncs del 3 al 7. Si no poso des de i només indico fins a, em buscarà des del lot 1 fins al lot 7, val? No indico inici, per tant és des de l'inici fins al 7. És com si posés un 1. Val? Al final és com si posés un 1. Val? Sí? Ho enteneu, això, Vale? Podeu anar jugant amb això. Val? Bueno, perquè sapigueu com funciona el des de el fins a, que no cal que els ompliu tots dos. Val? En funció del que poseu, doncs estireu indicant una cosa o una altra. Si no poseu fins a, és des de fins al final. Val? I si no poseu des de, és des de l'inici fins al que poseu el fins a. Vale? Sí? Val. Igual que les dates, Jo, si poso data d'obertura de l'expedient des de, doncs me buscarà tots els expedients que hagin tingut la data d'obertura, no? La data d'obertura de l'expedient a partir de l'1 del 10 del 2024 fins al final. Si jo només poso fins a, doncs em posarà tots aquells que hagin iniciat l'expedient abans, no? O fins al 23 del 10, no? Fins al 23 del 10. Anterior, inclosos les dates anteriors. Si jo poso dues dates, doncs ho farà entre aquest interval. Val? És senzill, és senzill. Val, després tenim uns botons, no? Jo aplico uns criteris i ja hem vist el botó de cerca, no? Que l'he d'apretar sempre per obtenir resultats. I després tenim altres botons. El netejar filtres, doncs el que fa és que em neteja tots els filtres, tots, val? Veieu? Ja he apretat el botó i ja m'ha esborrat fins i tot el des del fins a, val? I si jo faig un cercar, em dirà que
No, hi ha filtres obligatoris per fer la cerca, els que ho comentava. Com hem esborrat tots els filtres, ara ens obliga a que posem, no, alguna cosa en el filtre obligatori, val? Que és l'exercici de l'expedient. Bé, posem 2024 a 2024 i podem continuar cercant. Val? Per tant, el botó netejar el que fa és esborrar tots els filtres per poder tornar a introduir de zero noves cerques. Val? Desar configuració, què és això? Això el que permet és tenir diferents, ja, no? Apliqueu, normalment, si apliqueu sempre els mateixos filtres per fer llistats, doncs els podeu guardar, aquests llistats, no? Per exemple, mira, doncs jo vull guardar tots els contractes, no, un llistat que m'allisti tots els menors del 2024, no? Per exemple, això seria un exemple, no? Vull tots els contractes menors del 2024, val? I això ho vull guardar. Doncs faríem des de configuració, no? Faríem, bueno, el podríem cercar, no? Per estar segurs que el resultat de la cerca és el que volem, no? Tots els menors 2024. I un cop el tenim cercat, podem desar configuració. Ens apareix aquesta pantalleta que ens diu nom de la configuració. Vol dir el nom que voleu assignar a aquest llistat, val? Doncs posem menors, no? Jo recomano que poseu una descripció detallada del que fa, no? Doncs menors del 2024. És una opció, i el desem com a nova configuració. Val, això s'ha desat. On t'ha anat a parar això? Si tornem a pujar i podem amagar els filtres, veieu que tenim aquí un apartat que diu configuracions desades. Doncs aquí, si despleguem, és on tenim tots els nostres llistats guardats. Veieu, ara en tenim, ja en teníem un, no? Algun altre usuari, no? Bueno, aquest usuari ja en tenim un, que era els menors de serveis de 2024, ai, 2021, en fase de preparació, i el nou que hem guardat ara, que és els menors del 2024, val? Jo, si clico ja directament en aquests llistats, els clico, el que fa és m'executa aquest llistat, val? Veieu? Jo ja he clicat aquí, i per tant m'han fet els menors de serveis del 2021 en fase de preparació. Bueno, hauríem de veure si és correcte, aquest llistat. No sé com estava configurat. Però si anem als menors del 2024, ara sí que segur que estem veient els menors del 2024. Vale? Veieu? El procediment són tots menors. Val? Sí? Val. Veieu que aquí hi ha també una estrelleta. Què és aquesta estrelleta? És marcar com a configuració principal. Què vol dir marcar com a configuració principal un llistat? Només en podeu marcar un, val? I és que, per defecte, quan entreu, hauria d'executar aquest llistat, val? Sí? Després ho veurem amb els filtres, que també ho farem, val? Amb els filtres de la bústia, val? També farem un filtre a la bústia, perquè veieu que és el mateix, molt semblant a això que estic explicant ara. I en posarem un també de menors del 2024 i veureu que cada vegada que accedim a la bústia, si tenim l'estrelleta posada, ens executa ja d'entrada aquell filtre. Val? Doncs aquí igual. Val? Si entrem a llistats i consulta, entrem al llistat de consulta, per defecte ens executarà aquest llistat. Val? També podem esborrar, amb la paperera aquest, esborrem el llistat aquest que hi havia anterior, el puc esborrar, i ja només em quedo amb el menor de 2024. Vale? Li puc treure l'estrelleta. Vale? Perquè no m'executi sempre d'entrada aquest llistat. Vale? Val, doncs ja hem vist el primer llistat. Ara aniré més ràpid amb la resta perquè veureu que són, bueno, són tots molt, molt iguals. Val? Després tenim un que és l'expedient per adjudicatari, que serveix per filtrar per adjudicatari. De fet, el que us obliga a posar obligatòriament quan feu la cerca, veieu, és l'adjudicatari. Val? Veieu que és un desplegable de cerca. Per tant, com busco adjudicataris? O bé pel NIF, tal com diu aquí NIF, però jo també puc posar el nom. Podria posar, no? Veieu, jo ja sé que l'empresa, no? El licitador es diu Bàcula Editors, i veieu, ja me surt el seu NIF amb el seu nom. Veieu? No em surten jo quan desplego no em surten tots els licitadors que hi ha al mestre de licitadors, em surten uns quants. No vol dir que no estigui aquí, l'he de cercar, perquè és un desplegable de cerca. Val? Per tant, he d'escriure i aquí sí que ja el puc seleccionar. Val? Doncs què fa aquest llistat? Doncs un cop ja tinc seleccionat l'adjudicatari i faig cerca, no? Doncs em mostra tots els expedients, val? Que s'han adjudicat
en aquesta empresa, val? I aquí veiem tots els expedients adjudicats en aquesta empresa. Això serveix per portar una mica el control de l'import d'adjudicació, no? Que s'ha adjudicat a aquesta empresa, etc. Val? Sí? Bàsicament és per això. I podeu filtrar també per exercici, per altres filtres. Val? Sí, una altra cosa que no he explicat és l'amagar mostrar columnes. Per defecte, s'us mostren, no? El resultat de la cerca s'us mostren unes columnes, però a vegades n'hi ha més, val? Que vosaltres els podeu seleccionar. Per defecte són aquests que hi ha marcats en vermell, però jo podria afegir-ne doncs més, no? Doncs veieu que hi ha un munt, eh? Jo què sé, si us interessa veure, a part de l'import d'adjudicació, doncs l'import d'adjudicació amb IVA i l'import de licitació amb IVA, doncs els puc afegir, val? I faig la cerca i ja m'apareixen, al final, no? M'apareixen aquestes columnes que he anat afegint i ja m'apareixen, Teniu una barra de desplaçament horitzontal, veieu? Aquestes columnes que havia anat afegint, doncs, també me surten. Després les puc treure un altre cop, tornant-hi a mostrar amagar columnes. Doncs mira, és que aquesta... És que a mi, que me mostris el... jo què sé, el títol no em serveix de res, no? Bueno, doncs el puc treure, val? El puc treure, val? També, o vull veure el número de lot, val? Bueno, aneu afegint les columnes que vosaltres voleu veure. Després ho podeu exportar també a Excel, val? Val, vist aquest llistat, també tenim el de seguiment de factures i abonaments. Això va per les entitats que sou amb integració comptable Pangea, GCAT Pangea, val? Aquí, doncs, està enfocat a veure factures. Com és un entorn de formació, no en tenim cap de factura, perquè no estem integrats amb GFAC, val? I el que veiem aquí seria el resultat de la cerca són factures, val? I podríem... doncs fer cerques de factures pel número de factura, del registre de factura o altres filtres. Veieu que n'hi ha molts també per tipus de contracte, val? I el que bàsicament és veure factures. Val? Doncs si per un expedient en concret voleu veure les factures que té, etc. Val? Fer una mica de seguiment de les factures, del seu estat, i el mateix amb les columnes, doncs podeu anar afegint, no? altres informacions. Ja normalment són... No? La data de pagament, doncs, si voleu veure la data de pagament o la data de comptabilització, doncs podeu anar afegint columnes. Val? Val, més llistats. Tenim el de publicació agregada trimestral de menors a la PSCP. Val? Els menors no es publiquen des del GEC automàticament, o no hi ha tasca de publicació, com sí que hi ha amb els no menors, a la PSCP. Ho heu de fer vosaltres manualment, trimestralment. Val? Trimestralment. Heu de venir aquí al GEC i dir, vine, doncs vaig al llistat de publicació agregada trimestral, no? I què faig? Doncs, com bé diu la paraula, trimestral, no? Vol dir 3 mesos, doncs vinga. De data d'adjudicació, no? Imagineu que estem al primer trimestre o estem ja al segon trimestre i volem publicar els del primer trimestre. Hem iniciat el segon, hem finalitzat el primer trimestre, doncs volem publicar tots els menors del primer trimestre. Com ho faríem? Doncs aniríem a 1 de gener, no? A 1 de gener fins al 31 de març, no? Jo vinc al març. I si no ho puc escriure, si no voleu navegar perquè és un engorro haver de... Jo ho puc escriure, i poso 03, 31-03, 2024, val? I ja faríem, no?, el primer trimestre. Un cop tinc fixat el primer trimestre, faig cerca i aquí tindria, no?, tots els que s'han... tots els expedients adjudicats fins al del primer trimestre. I ara no en tinc cap, ho podríem fer del 2023, que podem tenir més sort, Val, aquí tenim, sí, 2023 en tenim, val? Doncs, com exportaríem això amb un format que sap reconèixer la PSCP? Doncs, apretant aquest botonet. Veieu que ja no diu exportar Excel sol, diu exportar Excel agregat PSCP. Què vol dir? Que això ja ho fa amb un format que la PSCP el sap interpretar i el sap carregar, val? Si ara jo l'obro, aquest Excel, veureu aquest format, val? Veieu? Això ja són tots els expedients amb un format concret que ja està validat, amb PSCP, val? Amb tota la informació per publicar-la a la PSCP, amb els expedients, no? aquests 9 expedients que hi ha del primer trimestre. Val? Si això aneu a PSCP, aneu a l'apartat
de publicació agregada de menors, vale? Hi ha l'opció de carregar Tekstil, on vosaltres el carregaríeu, us sortien uns missatges de validació, si us falta posar alguna informació, doncs l'acabaríeu de pujar i acabeu de publicar aquells menors. Val? Aquesta és l'utilitat i és de molta utilitat perquè no heu d'anar fent-ho un a un manualment. Val? Val, el mateix per als basats d'encàrrec directe, els basats de CoreMark d'encàrrec directe. Val? Teniu... És la mateixa funcionalitat, eh? No ho explico, és el mateix. Eh? Aquí ho faríeu també per data d'adjudicació o per data de fi d'execució, com vulgueu, normalment per adjudicació, posaríeu el mateix el primer trimestre o el segon trimestre, el trimestre que necessiteu, cerqueu i exporteu l'Excel agregat de basats d'encàrrec directe que podeu carregar a la PCCP. Val? Val. L'altre llistat és el segment d'execució. Aquest és semblant al de consulta, però està enfocat per expedients que ja tenen la marca d'adjudicat. O sigui, en el moment que vosaltres ja adjudiqueu a una empresa des del GEC i li dieu adjudicat en aquesta empresa, doncs ja us apareixeria en aquest llistat, val? Aquell expedient. I és per fer una mica de seguiment d'execució. Eh? És per fer els filtres que veureu, estan més encarats a gestió econòmica, no? A dades a dades econòmiques, a la diferència del llistat de consulta és que apareixen els que ja tenen la marca d'adjudicat, val? Però tant podeu fer servir tant el llistat de consulta com el de seguiment d'execució, perquè al final el resultat de la cerca no deixen de ser expedient, val? Per tant, podríeu fer servir en funció dels filtres, que remeneu una mica els filtres i veureu, bueno, doncs quins filtres hi ha, si us interessa més el de consulta o el de seguiment d'execució. Això va a gustos. Val? Val. Després tenim un llistat expressament només per GECAT, que és el llistat d'expedients traspassats, perquè és com sabeu, bueno, els que sou usuaris de GECAT, sabeu que els apunts comptables, que són pluriennals o anticipats, no? Es creen l'any en curs, val? I quan hi ha canvi d'any, GECAT fa un procés de traspàs que traspassa a GEC tots aquells apunts comptables nous de l'any actual, no? De l'any nou. Val? Bueno, és un llistat molt específic per usuaris GECAT, val? Per veure doncs, quins expedients ja tenen el nou apunt comptable, quin nou apunt comptable és, etc. Fer una mica de repàs d'això, aquest seguiment dels traspassats, val? Dels apunts comptables traspassats. L'expedient traspassat bueno, és molt concret, val? No, té uns filtres de plurianal anticipat, per veure només els pluris, només els anticipats, val? O només els romanents, val? I veure doncs, les partides, no? El document original quin era, el document nou quin és, i veure, doncs, ah, vale, el document anterior era aquest, ara tinc aquest nou document. Val? El resultat de la cerca és això, veure el nou document apunt comptable que s'ha creat. Val? Val. Després tenim el quadre de control de RPC. Què és això? Val? Des d'aquí, vosaltres podeu veure tots els expedients que teniu en el GEC, no? Com estan, en quin estat estan pel que fa a l'RPC. Val? Estat RPC, si diu pendent d'enviament, és que des del GEC encara no s'ha enviat. I si diu qualsevol altra cosa que sigui pendent d'enviament, ja és l'estat en què està dins de RPC. Val? Bueno, a no ser que digui error, que també podria ser que digui d'error d'enviament, que després s'hauria de tornar a enviar. Val? Serveix per portar una mica un control d'en quin estat està, no? L'expedient. No només veieu l'estat de RPC d'execució, no? De quan l'heu portat a execució, sinó també amb les columnes, mostrar, amagar columnes, també podreu veure l'estat de la liquidació a RPC, si s'ha liquidat o no aquell expedient i la data d'enviament a liquidar a l'RPC, la data en què s'ha enviat a l'RPC a liquidar. Val? Aquí no tenim cap en extinció de liquidació, val? Per tant no ens surt, però aquí si ja estigués enviat, doncs diria pendent d'enviament i fins que no... I després si hi ha una altra cosa pendent d'enviament és l'estat propi dins de RPC, junta consultiva, bueno, el sabeu millor vosaltres els estats d'RPC que jo, tots els estats que pot haver. Val? Vale. Doncs res, per fer aquest seguiment, un seguiment d'RPC. Val?
Val, per si m'oblido, dic ara, els menors, quan s'envien a l'RPC, val? Els que teniu entitats, els que sou entitats amb integració comptable, tots aquells expedients que són de despesa, s'envien automàticament, el GEC el publica automàticament a l'RPC amb la primera factura. Quan heu tramitat la primera factura, val? Doncs, quan l'heu comptabilitzat, crec que és, ja publica a l'RPC la primera factura. Ai, l'expedient a l'RPC, disculpeu. Si és un expedient d'ingressos, que ja sé que no en feu gaires, però alguna entitat sí que en fa, val? Es publica automàticament al cap de 21 dies d'haver passat execució. Des del moment que passeu vosaltres execució a l'expedient, al cap de 21 dies s'envia automàticament a RPC. I per les entitats sense integració COFIN, també, tant per ingressos com despesa, al cap de 21 dies d'haver passat execució es publica a l'RPC. Val? Això pels menors, eh? I a la PSSP ja ho he comentat, eh? La PSSP no es publica automàticament, ho heu de fer vosaltres manualment amb el llistat amb els llistats que hem vist. Val? Val. Continuem amb els llistats. Després teniu un llistat de garanties, bueno, per que serveix. També heu d'explicar algun filtre, val? Feu cerca. Per veure totes les garanties que teniu, no? I portar una mica de seguiment, no? Aquí surten les dates de venciment de garantia, podeu ordenar per data de venciment, us podeu exportar tot això i anar fent una mica el control de les garanties que teniu actives, val? Us diu si són retenció en preu o de quin tipus són, etc. Val? Una mica per fer aquest control de les garanties. I després teniu un últim llistat que només serveix o només el veu un administrador d'òrgan, eh? Els que tenen, hem dit que hi havia usuaris que tenen el rol d'administrador d'òrgan, que són superusuaris, n'hi acostuma a haver dos per entitat, mínim, val? Hi ha entitats que en tenen més, val? Que serveix per veure, bàsicament serveix per veure una tasca en concret d'un expedient, qui la té assignada a les seves bústies, val? Qui la veu a les seves bústies, perquè a vegades us lieu i dic, mira, és que aquest expedient no el veig a la meva bústia. I és perquè el té algú altre, perquè està associat a un rol que vosaltres no teniu. Val? Doncs, bàsicament serveix per... Lo normal és que utilitzeu sempre a un número d'expedient, no? Aquest expedient, no? A l'ICIP 2024, tal, no? Qui el té a les bústies, no? Qui... Això no ho escrigui, que no puc parlar i és l'hora. Jo cerco, no? No sé si existeix aquest, però podem un altre més petit. Val, jo faig aquesta cerca. Bueno, no existeix aquest, eh? No té tasques actives. Doncs aquí bàsicament veuríeu el número d'expedient i les persones que tenen aquella tasca a les seves bústies. Val? Serveix només per això. Val? Perquè a vegades no trobeu, no, veieu que ningú tramita aquell expedient o voleu saber qui el té per dir-li, escolta, tramita'm aquest expedient i voleu veure qui el té, no? Bueno, serveix per una mica per això, val? Val, ja hem acabat el que és els llistats. Després tenim la bústia de factures per les entitats que són Pangea i GCAT i Pangea, val? No? Quan el contractista emet una factura, val? I en funció de si és GCAT o GEC, bueno, si és GCAT ja arriba directe, si és Pangea heu de fer alguna cosa, no? Perquè aparegui aquí, bueno, els usuaris de gestió econòmica han de fer alguna cosa, total, que quan GEC l'ha de tramitar, ha de fer la certificació de la prestació, us apareixen les factures en aquí, val? Aquí, des d'aquí podeu veure l'import, podeu veure fins i tot si és una factura electrònica, des d'aquí clicaríeu i veuríeu. Ara són tot factures digitals, eh? Són factures en paper, no? Amb el que haureu de... No? Doncs, no la podem veure, eh? Però si fossin factures electròniques veuríeu la factura i hauríeu de fer processar, val? Per iniciar el circuit de factures. Val? Hi ha una guia específica de factures que la podeu veure a la formació per veure com funciona. Val? Però serveix bàsicament la bústia de factures, doncs, per tramitar la certificació de la prestació de les factures que us van arribant. Val? Sabeu que heu de fer per cada factura una certificació de la prestació, perquè això bloqueja l'apunt comptable
l'obligació a l'Ecofin, i fins que no feu la certificació de la prestació no desbloqueja aquesta obligació per poder-la continuar tramitant als usuaris de gestió econòmica. Val? Doncs és per fer això, la certificació de la prestació no entra dins les formacions, la teniu a les guies de factures, val? Com fer això. Val, després, el menú d'actuacions contractuals, val? És per iniciar qualsevol actuació contractual en un expedient. Val? Normalment, per iniciar actuacions contractuals en un expedient, heu de tenir l'expedient ja en execució, val? Finalitzat, tramitat, tot tramitat. Val? Hi ha excepcions, com són els reajustaments per a les entitats GECAT i Pangea. Per a les entitats GECAT i Pangea hi ha el que anomenem reajustaments, rajos, val? Que és per acabar d'ajustar, no?, una RC o una DR o totes dues en cascada a punts comptables. Bé, que sapigueu que és per iniciar aquest menú, per iniciar a situacions contractuals. Com ho fa? Pròrrogues, modificacions, subrogacions... Com ho faríem? No? Doncs cercaríem l'expedient com hem vist a la cerca ràpida d'expedients, o bé per una part del títol, val? O bé pel número d'expedient, posant-hi FIP, val? I el número d'expedient. Val? I aquí van sortint tots els expedients. Si tinguéssim pròrrogues, també sortirien les pròrrogues, perquè una actuació contractual es pot aplicar a una pròrroga, doncs també sortirien aquí. Val? Doncs jo, per exemple, no, en aquest expedient, doncs, veuria què puc fer, no? Se m'activa tot allò que puc fer mentre estic en l'exercici d'execució, el període d'execució de l'expedient, podria fer una modificació, iniciar una modificació sobre aquest expedient o iniciar una pròrroga, però veieu que no em deixa fer res més, no? Però veieu que teniu altres opcions, subrogació de subcontractista, rajos... Teniu les guies de cada cosa d'aquestes, val? A l'e-formació, val? De com fer cadascuna d'aquestes coses, val? Teniu la subrogació d'òrgan contractant, això és quan hi ha un canvi de govern, que passa una part d'un departament, passa a un altre, per tant, aquell expedient s'ha de moure, val? És això, val? Moure aquell expedient, val? Admissió de nous sol·licitants quan estem en un SDA, en un sistema dinàmic, val? Tramitació d'exercicis anteriors és el TEA, per quan hi ha problemes amb... no? Heu començat a tramitar un expedient l'any abans, se us ha canviat l'any i no heu de poder continuar tramitant l'expedient, doncs l'arregleu amb el TEA. I després tenim l'exclusió adjudicatari de CDA Acords Marcs per treure, no, empreses homologades, no, empreses que estaven homologades d'un acord marc o d'un sistema dinàmic, que ja no volen participar més, no volen participar més basats, doncs per treure'ls d'aquests acords marc. Va? En resum, són totes les actuacions contractuals que tenim. Va? I després tenim ja el menú per extingir i liquidar expedients, quan ja s'ha facturat tot el que s'havia de facturar i ja s'ha finalitzat l'execució de l'obra, el servei o el bé, no? O el que sigui, doncs el servei, doncs ja entraríem a fer extinció-liquidació. Tenim diferents tipus d'extinció-liquidació. Tenim per compliment, tenim aquestes quatre opcions. Per compliment, que és la primera part d'aquí dalt, tenim aquestes quatre opcions, que són, si és un menor, aniríem sempre per liquidació massiva de menors, val? On tenim, bueno, un llistat amb tots els menors susceptibles a ser liquidats, tots aquells que ja tenen la data de fi d'execució vençuda, apareixerien aquí, i els podríem anar clicant, no, amb el control, jo puc anar seleccionant diferents, no? Doncs mira, vull liquidar aquest, aquest i aquest, selecciono aquests tres, i apretaríem el botó d'enviar, de liquidar-los, val? Això el que faria és, el que fa és, primer de tot, un barrat final, no? Tot allò que no s'hagi facturat, la disposició, no? La disposició i la reserva en cascada les allibera, val? Amb tot allò que no s'hagi facturat, val? La diferència del que s'ha facturat amb el que hi havia a la disposició, val? I després també publica a l'RPC, allò que hem vist al quadre de control de RPC, que també hi havia l'estat de la liquidació, doncs és aquí, quan liquidem, també enviem a l'RPC. I des d'aquí podríeu anar a fer el seguiment de com està. Hi ha uns estats, de com ha estat el barrat final, com està l'estat de liquidació RPC, etc. I podríeu fer el seguiment des d'aquí. Això també ho teniu més ben explicat a la guia d'extinció-liquidació. No entro en detall. Només us dono una pinzellada ràpida de què podeu fer al menú d'extinció-liquidació. Després, per quan són expedients que no són de menors, els tenim dividits en si són obres o no obres. Tot allò no menor
Els tenim separats per obres i no obres. Per què? Perquè els que són d'obres hi ha dos circuits. Hi ha l'extinció per una banda, l'extinció d'obres, i la liquidació d'obres. Sabeu que ha de passar un any entre un i l'altre. Ha de passar un any entre un i l'altre. Per tant, primer faríeu aquesta primera part i quan ha passat l'any ja faríeu la segona part. I els expedients que no són d'obres, doncs faríeu l'extinció i liquidació en un únic circuit. Per a expedients que pel que sigui, s'ha de fer una resolució anticipada, per mil històries, perquè l'empresa ha fallit i ja no existeix, perquè s'ha mort el contractista, perquè era un professor i s'ha mort, i al final no es pot fer la formació o només ha fet una part, i s'ha de resoldre, faríeu per resolució anticipada, d'iniciar aquí cercar l'expedient, iniciar el circuit de resolució anticipada, i veuríeu que la primera tasca del circuit hauríeu de posar el motiu pel qual feu aquesta resolució anticipada. No? I una d'aquestes és mort del contractista. Doncs hauríeu de triar la que s'escau més al cas, al vostre supòsit. Després, un cop ja hagueu liquidat els expedients, si hi havia garanties, podríeu fer el circuit administratiu de devolució de garanties. Atenció, no hi ha integració amb la caixa de dipòsits, és només la part administrativa de penjar el rebut, de penjar el document amb la devolució de la garantia, la notificació de la devolució de la garantia, etc. També teniu el circuit explicat a la guia d'extinció, liquidació i devolució de garanties. Ai, disculpeu que ara me'n despenjo un segon, ja està, segurament són trucades d'aquestes comercials. Doncs ja m'he explicat l'extinció de devolució de garanties. Després anem al mestre d'empreses licitadores. El mestre d'empreses licitadores. Aquí hem de fer un incís. Aquí teniu totes les empreses licitadores que s'han entrat en el GEC de qualsevol entitat, no només de la vostra, sinó de totes les entitats que estan utilitzant el GEC. O sigui, jo aquí cerco, estic en un entorn de formació i, evidentment, els licitadors són falsos, però en l'entorn de producció, doncs, teniu tots els licitadors de tot el GEC. Jo el podria buscar, no?, un licitador, aquests que fem servir per les formacions, no?, el Gamba, i puc cercar pel seu nom, puc cercar pel seu DNI, pel país, pel telèfon, i després podria anar a la seva fitxa. Des d'aquí, amb aquest ull, accediria a la seva fitxa. I veig les dades d'aquest licitador. Ja ho veieu, que puc veure doncs, les persones de contacte, els representants, les sucursals CNT, i les seves dades principals, no? El correu electrònic, quin tipus d'empresa és, les seves dades. Que aquestes dades estan malament, doncs, només l'administrador d'òrgan o els usuaris amb rol d'unitat de contractació poden editar aquesta fitxa de licitador. I podria, doncs, canviar aquest correu, podria afegir persones de contacte, podria afegir representants, sucursals, No entraré, però que sapigueu que això només ho poden fer els administradors d'òrgan o els usuaris amb rol d'unitat de contractació. Els usuaris que sou unitat promotora o assessoria jurídica no podeu editar. Li heu de demanar a algú o al vostre administrador d'òrgan o algú de contractació que us arregli les dades o us doni d'alta aquell licitador. Això és per modificar les dades. Veieu que és molt senzill. Faria, no? Canviaria el correu electrònic. Això és BBB, NNN, i deso. Em diu que hi ha errors perquè hi ha coses que no s'han donat d'alta. Per exemple, això és un carrer. Busco carrer, no? Carrer Príncipe de Vergara, i posaria el número 34. I ja l'hem editat. Per crear nous licitadors. Veieu que aquí tenim un nova licitador o licitadora. Doncs per crear nous licitadors, l'administrador d'òrgan o l'usuari d'unitat de contractació ha de venir aquí i començar a introduir totes les dades dels nous licitadors. Jo ara no en crearé cap de nou, però és entrar totes les dades del licitador i així ja disposaríeu del nou licitador. Es pot fer des d'aquí o es pot fer directament, ja ho veurem ara quan comencem a entrar ofertes, si no existeix també el podríem crear des d'allà, ara després ho veurem, quan comencem
a crear l'expedient. Val? Val, després, bueno, teniu una opció que només es, la té activa, només serveix per la CCS actualment, no l'explico, val? Això de mestres d'entitats de contractació centralitzada, oblideu-vos-en, val? Són, és una opció que només fa servir la Comissió de Central de Subministraments. Val? Després, com a administradors d'òrgan, teniu altres cosetes que podeu fer. Val? Teniu un canvi d'anticipat ordinari. Bueno, això és canviar un expedient que era anticipat a ordinari. Val? El cerqueu, inicieu aquesta ECOM, no? Aquesta ECOM d'error d'anticipat a ordinari i canvieu, bueno, convertiu d'anticipat a ordinari un expedient. Val? No té més. Després teniu l'error d'imputació pressupostària, que teniu les condicions de quan es pot iniciar això a la guia. Hi ha una guia d'error d'imputació pressupostària a la formació, on teniu les condicions que s'han de donar perquè un administrador d'òrgan, això són tot, hi ha opcions que només té l'administrador d'òrgan, eh? Un usuari normal d'unitat promotora no ho té. Un administrador d'òrgan pot iniciar, quan pot iniciar un error d'imputació pressupostària. Estan posades les condicions, no entraré perquè és farragós, val? També tenim el manteniment d'usuaris, val? Un administrador d'òrgan pot també doncs, veure quins, no, els usuaris que té la seva entitat i pot editar només el que és el seu nom i cognoms, el seu correu electrònic no, no, i poca cosa més, no pot editar res, eh? El que sí que pot fer és crear un usuari mirall d'un altre. Si vosaltres teniu ja usuaris amb uns rols i entra una persona nova que voleu que tingui els mateixos permisos que aquella altra persona, això sí que ho pot fer l'administrador d'òrgan. Pot crear un usuari i donar-li els mateixos permisos que té un altre, val? Val? Ho faríem amb nou usuari, crearíem l'usuari i després veieu que tenim això de copiar rols d'usuari existent, val? Doncs seleccionaríem aquí la persona a la qual li volem copiar els permisos i ho faríem, val? Això s'explica més en detall a les formacions de rollout a la formació del dia que es fa administrador d'òrgan, val? No és la finalitat d'aquest curs, eh? Explicar funcionalitats de l'administrador d'òrgan. És només veure les opcions de menú i prou, val? No entrarem en detall, eh? Teniu també les guies d'administrador d'òrgan a la formació de com fer tot això, val? Després tenim tasques concretes de l'administrador d'òrgan que pot fer, val? Pot extreure un llistat dels usuaris que té, dels usuaris i quins rols té l'entitat, val? Podeu editar les variables de les plantilles, eh? Un usuari administrador d'òrgan pot canviar el contingut de les variables de les plantilles, eh? Els textos aquests que apareixen que són variables, no? Doncs, per exemple, sabeu que les plantilles a vegades surt càrrec i mira, la majoria és que sempre el 100% o el 90% de les vegades el càrrec és hem de canviar càrrec al cap d'unitat de contractació, per exemple. Doncs ja poseu, no? L'administrador d'òrgan va allà i canvia la plantilla i posa, doncs mira, per aquesta plantilla, no? Per la plantilla d'informe justificatiu o la notificació tal, doncs quan hi ha càrrec, no? A càrrec la modifico i que posi sempre, en comptes de càrrec, que posi això, el cap de la unitat, no? Cap de la unitat de contractació. Ho desaria, val? I no ho deso, eh? Ho desaríem i ja sempre les plantilles aquestes de la notificació 59 sempre apareixerien en comptes de càrrec, apareixeria cap de la unitat. Val? Bé. Després, pels que teniu factures, l'administrador d'òrgan també pot fer canvis de factures de certificació parcial a final, de final a parcial. Ai, que em pensava que era final i resulta que m'ha entrat una nova i l'he de canviar. Me salta una alarma de que hem de fer una pausa. Deixeu-me acabar, que ja estic acabant, de fet, això, i ja començarem, després de la pausa, a tramitar tot un menor. Val? Doncs això, canviar de certificació de factures és canviar de parcial a final, i final a parcial. Val? Si m'he equivocat o ha entrat una nova factura que no m'esperava, doncs canvio el que havia de final a parcial i al revés. Val? I després, i res, el manteniment d'ajuda que serveix per la Junta per anar posant ajudes als camps, val? Aquells interrogants que surten en alguns camps amb un descriptiu de què és aquell camp perquè us puguin entrar. Val? Vosaltres no us afecta, per tant, acabaríem aquí aquesta primera part d'explicar una mica les opcions de menú. Ja fem la pausa ara i continuem tramitant ja ara sí un menor de zero, tot un menor,
i anirem veient les tasques que té, d'acord? Doncs ens veiem d'aquí, que són, Alberto, 10 minuts, 15 minuts, 15 minuts, no? Ens veiem a les 11. Fins a les 11, sí. Val, correcte. Doncs vinga, fins ara. Fins ara, adéu. Gràcies. Val. Tornem, doncs, després de la pausa, continuem la sessió. Ara iniciarem un expedient menor i farem tota la tramitació. Intentarem anar una mica més ràpid del que he anat fins ara, perquè m'he entretingut poder massa. Val, crearem un expedient per l'entitat de la qual estic donat d'alta, que és l'IFIP, l'Institut Català Internacional per a la Pau. Val? I res, anem a fer aquest expedient. Val? Com es crea un nou expedient? Doncs, com he comentat, des de la menú d'obertura d'expedient, cliquem i se'ns presenta aquest formulari. Val? Aquestes són les dades mínimes necessàries per poder iniciar un expedient. El primer que es demana és si l'expedient és anticipat o no. Anticipat seria quan, no? Quan aquest any ja hem de crear a punt comptable, ja anticipat, de forma anticipada, però que l'execució seria per l'any que ve, no? Normalment acostuma a passar quan volem crear, quan necessitem que l'execució entri en execució l'1 de gener del 2025, i ja abans de final, no, abans de que acabi l'any, el 24, doncs ja el volem tenir creat, no? I portat a execució, no? Doncs el crearíem de forma anticipada, val? La punt comptable que es crearia seria de forma anticipada, tant AGCAT, Pangea, bueno, i les entitats que no sou en integració comptable, no teníeu aquest problema, anexaríeu la reserva de crèdit, com que, no? El justificant de reserva de crèdit i ja està, val? Bueno, no el farem anticipat. L'exercici d'execució, evidentment, 2024, val? I el títol, aquí poseu el títol de l'expedient, el que identificarà el vostre expedient, val? No us deixa posar gaires caràcters, val? I el que fa és que ara ho veureu, que es replica el títol a l'objecte del contracte, val? Josep. Estàvem a obertura de l'expedient, no he fet res, De fet, no he fet res. He apretat obertura de l'expedient, se m'ha presentat aquest formulari. Anticipat li diem que no, val? L'altra opció sí, li diem que no, perquè no volem anticipat, ja ho he explicat què era. I aquí posem l'exercici i el títol. El títol de l'expedient, doncs posarem... Imaginem-nos que ara el que volem fer és contractar els serveis de premsa de la nostra entitat, no? Doncs posaríem serveis de premsa... de serveis de premsa, val? Posaríem... Bé, jo posaré les meves inicials perquè en l'entorn de formació sempre hem quedat que tothom que fa expedients posem les nostres inicials de l'usuari que ho està fent, val? Per distingir expedients. Això no, nosaltres no ho heu de fer. Vosaltres posaríeu serveis de premsa, val? I aquí veieu que s'ha anat duplicant això i posaríeu aquí l'objecte del contracte tot sencer, no? Doncs contractació, contractació, no? Dels serveis de premsa de IFIP, no? De l'entitat, bla, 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 bla. Aquí posaríeu, no sé, és que no sé què poseu, val? Tot l'objecte del contracte, val? Què més? Sistema de racionalització. Si és un menor, com anem a fer un menor, és aquest, És no acord marc ni sistema dinàmic d'adquisició. Si jo hagués de fer un acord marc, un sistema dinàmic d'adquisició, doncs, o un basat, doncs sí que triaria l'opció corresponent. Com no, deixo aquesta. Procediment, doncs com hem de fer un contracte menor, triaríem el contracte menor, val? Tipus de tramitació, quan és un contracte menor no n'hi ha, i el tipus de contracte és si és servei, subministrament, obres o administratiu especial, val? Nosaltres farem uns serveis, perquè és contractar els serveis de premsa, per tant, és un de serveis. I ho farem sobre una de la nostra unitat promotora. Sabeu que un expedient està associat a una unitat promotora i en funció de la unitat promotora això s'assignarà a, no, a les primeres tasques de qui ha de tramitar aquell expedient serà en funció de la unitat promotora que hagueu escollit, no? Fem organització. Això què farà? Doncs assignarà les primeres tasques de l'expedient als usuaris d'unitat promotora que tinguin rols d'unitat promotora sobre l'entitat, sobre la subunitat organització. Vale? Doncs ja està. Revisem, abans de crear l'expedient, revisem les dades entrades, perquè són les mínimes obligatòries per poder crear un expedient, són aquestes. Vale? I un cop hem revisat i tot està correcte, cliquem el botó Iniciar expedient. Què fa això? Això
Ens diu, veu, l'expedient d'ICIP 2024-51 s'ha creat correctament. Què ha fet això? Ens ha creat ja una nova tasca a la nostra bústia de tasques. Hem dit que el GEC funciona per tasques, tasques pendents que hem d'anar fent, i per tant ja se'ns presenta una nova tasca a la nostra bústia. Veieu que jo tinc altres expedients, perquè això són, un usuari, és un entorn de formació, on hi ha altres expedients que s'han hagut d'anar fent i els veiem tots. Però en el vostre cas també us passarà el mateix. Vosaltres veureu expedients ja tramitats o que ha començat a tramitar altres expedients, no? Que us ha assignat a vosaltres i que podeu tramitar. Per focalitzar-nos en aquest expedient que estem creant i no volem tramitar cap altre expedient que no sigui aquest, podem aplicar un filtre, no? Tornem a explicar una mica els filtres. Jo poso el meu número d'expedient directament en aquí, al filtre, per dir-li que jo només vull tramitar aquest expedient, val? Cerco i fins i tot puc fer una desconfiguració, no? I poso, mira, aquest expedient, no? Poso l'identificador de l'expedient i dic, mira, és que jo només vull tramitar. I puc fer que sigui el meu favorit, no? Que quan jo entri sempre a la bústia, sempre em carregui ja només aquest expedient. No vegi altres tasques, sinó només aquest expedient. Val? Això es pot fer utilitzant els filtres que hem comentat abans. Val? Ho veiem, no? Per exemple, si anem a consulta, no? I tornem a la bústia, veieu? Ja m'ha carregat només l'ICIP 2024-51. Ja no m'ha carregat tot el que veia abans. Val? I així ja ens centrem només en l'expedient que vull tramitar. Val? Evidentment, després m'he de recordar que tinc aquest filtre, eh? No feu això i després, ai, és que no me surten els altres expedients. Bueno, és que tens un filtre, eh? Tens un número d'expedient posat aquí. Aquí t'ho diu, eh? Que tens un número d'expedient posat. Val? Sí? Vale. Comencem la primera tasca. Què veiem? Doncs veiem, no, en la data en què s'ha creat la tasca, veiem el nom de la tasca, de l'expedient que és, de l'exercici, veiem el títol de l'expedient, el procediment i la unitat promotora de l'expedient. Amb aquest botó, què veig? Veig l'arbre de tramitació. Després entrarem a l'arbre de tramitació quan ja tinguem algunes tasques més avançat, això, val? Com accedeixo a la tasca per fer les coses? Val? Doncs clicant. Jo clico aquí i què fa això? M'obre la primera tasca de totes. En el GEC ja posem-ne tres, com a molt quatre tipus de tasques diferents. Val? Les més importants és tasques de formularis, que sempre se'ns presentarà sempre el mateix formulari. Val? El que passa que cada vegada que l'anem veient ens anirà demanant unes dades mínimes obligatòries en funció d'on estem. Ara estem a informació de dades, ens demanarà unes mínimes, que informem unes dades mínimes obligatòries. Quan estiguem més avançats i estiguem a revisió de la petició amb un usuari d'unitat de contractació, doncs ens farà omplir unes altres dades obligatòries. Però sempre es presenta el mateix formulari. Per tant, un cop hem vist el formulari sempre és el mateix. Va? Això és el primer tipus de tasques. Després veurem la tasca de documents. Val? La següent tasca que veurem serà la de documents i ja l'explicaré també en profunditat. Val? Val, la primera tasca. Recordem que ara són les primeres tasques, ho he dit abans, les tramita a l'usuari d'unitat promotora. Per tant, aquesta tasca que m'ha aparegut aquí és perquè jo tinc el rol d'unitat promotora. La d'informació de dades sempre és d'unitat promotora. Per tant, la unitat promotora faria aquesta petició d'aquest contracte de contractar els serveis de premsa. Val, què veiem aquí? Veieu que està organitzat tot això per pestanyes. Val? La primera pestanyeta que veiem en un mes és aquesta on hi ha el número d'expedient meu, no? I el títol que hem posat. Jo això ho podria desplegar i què veig aquí? Doncs veig les dades de l'obertura, les dades que hem omplert a l'obertura. Hi ha coses que puc canviar i hi ha coses que no. Coses que puc canviar en aquest punt. Doncs el títol, l'objecte del contracte, encara estic a temps de canviar-lo. Més endavant ja no, però aquí sí, val? Perquè encara no he fet res. Val? El que no podem canviar és el contracte menor. Ai, m'he equivocat, és un contracte menor, no volia fer un contracte menor. Doncs o te'l guardes per un altre contracte menor que hagis fet o el dones de baixa. Després veurem com donar de baixa un expedient. Val? El tipus de contracte també el puc canviar. Puc canviar fins i tot la unitat promotora. Ai, que no era organització, era no sé què. Val? O sigui, aquí encara estem a temps de canviar cosetes. Més endavant ja no. Val? Per tant, aquí veiem les dades de l'obertura, que podem arribar a canviar algunes de les seves dades. Val? Què més tenim? Tenim organitzat en pestanyes més blocs de dades. Val? Tenim dades del contracte, tenim dades econòmiques
i dades de l'oferta a l'adjudicació. Anem per parts, anem per primer per les dades del contracte. Veiem que tenim més pestanyetes, que ja us he dit, que es podem desplegar i anar plegant i desplegant, fent clic i un altre cop clic, despleguem i contraiem, val? Val, anem a la primera al subbloc de dades generals. Aquí tenim la modalitat, val? Què és? Un contracte públic o un contracte privat per l'administració pública? Bueno, doncs, bueno, en aquest cas és un contracte públic, val? Definim així. Què és? Un contracte amb despesa o un contracte amb ingressos? La majoria de vegades serà contracte amb despesa, però si és un contracte d'ingressos, que vosaltres rebeu diners perquè llogueu una sala, perquè poseu una màquina de vending, el que sigui, doncs triaríeu contracte amb ingressos. Val? Farem de despesa, que és de contractació de serveis de premsa, que nosaltres hem de pagar a un contractista, a una empresa o qui sigui. Val? Això, si és estudis i dictàmens, posem que no. Codi intern. Això és per si vosaltres teniu un paral·lelisme, teniu un altre programa, teniu una altra numeració dels vostres expedients, el podeu utilitzar i posaríeu aquí el vostre codi per després, amb un llistat, poder-lo fer servir. El codi intern està com a filtre en els llistats de consulta i en el seguiment d'execució. És un codi intern, que el podeu fer servir o no. Val? Gestor de l'expedient. Doncs aquí posaríeu la vostra persona, no? la encarregada de la gestió de l'expedient. La persona és un camp també opcional, que no cal que ompliu, però si després voleu fer cerques per aquest gestor, ho podeu fer des dels llistats. També teniu un filtre de gestor de l'expedient. Posaríem, doncs, Josep Sancho, que és qui està tramitant, no? O és el responsable de l'expedient d'unitat de contractació o el que sigui, va? Del gestor d'aquell expedient. Val, si és plurianual o no. Camp important. Què vol dir plurianual en GEC? Plurianual en GEC no vol dir que duri més d'un any. Vol dir que abarca més d'un any comptable. Sabeu que els menors no poden durar més d'un any, que com a molt són 12 mesos, però sí que poden ser plurianuals, perquè pot abarcar d'octubre, que estem ara, no?, de 2024 a octubre de 2025. En aquest cas, doncs, posaríem que és plurianual sí, i ja automàticament ens posa 2024 a 2025. Veieu, eh? Això és obligatori, perquè si no feu això, després, si no feu un plurianual i és plurianual, després teniu apunts comptables que no són plurianals, s'han d'anul·lar, s'han de... Un cristo, val? Per tant, és important aquest camp, que sapigueu que esteu fent plurianals quan abarca més d'un any comptable. Val? I sabeu que si abarca més d'un any comptable, hi ha d'haver un acord de govern o un acord de govern o, com li dieu, òrgan competent, l'òrgan competent de la vostra entitat, que ha d'aprovar aquella despesa plurianal, etc. Val? Per tant, en el nostre cas farem no, eh? En el nostre exercici farem que no és plurianual, és del 2024 i prou, amb partides i pressupost del 2024. Per tant, no. Val? Activitats docents, doncs això, eh? Si disposeu, si indiqueu si l'expedient correspon a activitats de docència realitzades per persones físiques amb un import superior a 15.000 euros, doncs posaríeu que sí, en aquest cas no. Val? Responsable del contracte, doncs aquí heu d'indicar. Tampoc és obligatori, però podeu indicar la persona responsable segons el que estableix la llei, l'article 62 de la llei de la SCP. Val? Bé, aquí podria posar el cap, no sé qui poseu, val? El cap d'unitat de contractació, no ho sé. M'ho invento. Posarem Lluís Rodríguez, no sé qui és, no el conec, i m'ho invento. Val? Innovació i ciència. Si és un expedient d'innovació i ciència, posaríem que sí, perquè sabeu que els d'innovació i ciència, els que esteu homologats per fer innovació i ciència, podeu fer menors amb un import més alt, posaríeu que sí. Això no és el cas, doncs posem que no. Val, ja tindríem el primer bloc complet, passaríem al segon bloc, val, els indicadors i codis. Val? Ho puc deixar obert, ja, si vull, a la part de dalt. Val, el CPB, val, és el codi aquest corresponent a l'objecte del contracte seguint les indicacions adjuntes. Val? Bueno, és allò, codi, que poseu de... Com veieu, és un desplegable vermell. Què vol dir que és desplegable vermell? Que aquí, quan jo desplego, no veig totes les opcions possibles i per haver. Veig unes quantes, les primeres, val? Però que jo he de buscar, aquí. Jo busco serveis de premsa, no? O el que s'acosti més a premsa, ara no recordo com es deia, busquem premsa,
i el que em surti, ara no em sortirà res, a veure. Ah, perquè és en castellà. Vale, pues... Espera, que ara ho tinc notat a la xuleta, quin hem de buscar? Servicios de agencias de noticias, vale. Doncs, servicios... Agencias de noticias, vale. Ja el tenim aquí, el selecciono. Val? Val. Si tinc reserva social, podria posar social. Si tinc un finançament, ho posaríem. A l'activar això, se m'activa una nova subpestanyeta per posar, no, per entrar els imports, a la part proporcional, no? El tant per cent de finançament, quina és cofinançat i quina és... No, val? I posaríem el tant per cent de cofinançament i posaríem, doncs, si és total o parcial, i posaríem el programa de cofinançament, tots els que ja estan posats en aquí. Va? Bé, ara no ho farem, no farem cofinançament, però vosaltres ho entraríeu. Clàusules socials, doncs posarem que sí i podríeu triar doncs, no, entre aquestes clàusules socials que hi ha aquí. Val? Veieu que no és un desplegable vermell, vol dir que totes les opcions estan aquí. Jo puc triar més d'una, puc anar fent doncs, aquesta i aquesta i aquesta. Val? Bé, us les mireu vosaltres, vale? I us surten totes les condicions que hem anat seleccionant. Val? Requereix informe de recurrència? Doncs si requereix informe de recurrència, ho cliqueu. Jo no el posaré. Subcontractació? Si, no? Què és subcontractació? Que si és previsible, no? Es preveuen que hi hagi parts o que es pugui subcontractar. Bé, posem que no. Val? Clàusules lingüístiques, n'hi ha? Doncs no la marquem. Clàusules ambientals, n'hi ha? No, doncs posem un no. Val? Clàusules ètiques, no n'hi ha? Doncs no el seleccionem. Accés exclusiu a plataforma. Hi haurà un accés exclusiu a plataforma de PSCP per als licitadors? O bé, estem un menor, no hi ha licitadors, per a les empreses a què... Bé, doncs sí, no. Val? Bé, estem posant cap. Oferta electrònica. Val, això sí que és important. Val? Perquè ara hi ha hagut un nou evolutiu, una nova funcionalitat que ha entrat en el GEC, que el que podem és configurar, no? O activar la configuració de sobres d'oferta telemàtica o de presentació d'ofertes directament. Perquè activar això heu de posar oferta telemàtica. Val? Per tant, oferta electrònica, poseu oferta telemàtica si voleu integrar-vos des del GEC, poder recuperar, no?, les ofertes i configurar els sobres directament des del GEC. Val? Veieu que a la que jo he activat això m'ha aparegut aquest botonet. Val? Després, ara entraré en... Bueno, ara us ho explicaré amb la guia del menor. A la guia del menor està molt ben explicat totes les opcions que teniu per entrar a les ofertes. Val? Com això és un entorn de formació i no tenim integració realment amb oferta telemàtica, ara jo posaré les dades, però no apretaré els botons a dalt per fer-ho i entrarem les dades de les ofertes manualment, eh? Però sí que us ensenyaré la guia perquè veieu quines opcions teniu, val? Bueno, aquí us demana això, la data límit de recepció d'ofertes, no? Posaríeu fins quin dia tenen les empreses per presentar oferta a l'oferta telemàtica, no? No sé, ho invento, posem a final de mes, val? I a quin dia s'activa, no, el dia d'inici en què poden ja entrar les ofertes telemàtiques a l'oferta telemàtica, no? a sobre digital de la PSCP. Va? Posaríeu, doncs, mira, a partir de demà o a partir d'avui ja poden entrar, no, les ofertes. Val? Sí? I a partir d'aquí ara segueixo la guia, perquè això és nou, val? I com no és un entorn que no és de formació, vaig un moment a presentar-vos, a veure quina era la guia d'ús del menor. Un segon. Vale, ho tenim aquí, val? La primera opció per entrar a les ofertes és entrar-les manualment, que és el que jo faré, val? Ho teniu aquí a opció A, eh? Això ho teniu a la pàgina 31 de la guia dels menors, val? L'opció A és la que farem, per tant, no entro, passo ja directament a la següent perquè és la que farem. Val, què faríeu si voleu integrar-vos, recuperar automàticament ofertes? Bueno, en el cas de que no vulgueu parametritzar l'oferta des del GEC i vulgueu recuperar les ofertes de forma manual, val? Doncs apretaríeu aquest botonet de recuperar ofertes. Val?
Això, en cas que la unitat promotora no hagi introduït manualment les ofertes o recuperat des de les dades de les ofertes de visita, seguiu les instruccions, va? Cliqueu el botó Recuperar ofertes i obtindreu les ofertes presentades a visita. Informeu la resta de dades d'ofertes i seleccioneu l'oferta adjudicatària i després ja podeu tancar, va? O sigui, aniríeu aquí, seleccionaríeu l'oferta que us han recuperat i marcaríeu l'oferta adjudicada, va? Com fem per parametritzar des del GEC que volem oferta telemàtica i que puguin presentar oferta no, als usuaris a oferta telemàtica? Doncs apretaríem aquest botonet, val? Bueno, faríem el que hem fet, posaríem oferta telemàtica, superimportant, que és el que hem fet, hem posat la data límit de recepció d'ofertes, la data d'activació, i llavors se'ns activa aquest botó d'oferta telemàtica, val? Clicaríem aquest botó per tal d'enviar les dades de la parametrització de l'oferta a Elicit. Això el que fa és ja crear, no?, a Elicit aquest espai que vosaltres després hi heu d'anar, eh? Hi heu d'acabar de comprovar, però ja ha creat l'espai aquest perquè ja puguin presentar oferta a les empreses, vale? Un cop ja ha estat parametritzada l'oferta telemàtica i abans d'arribar a la data d'activació de l'oferta telemàtica, s'amaga el botó oferta telemàtica, val? Es mostra el botó esmenar configuració de sobres, que serveix per si voleu canviar qualsevol dada de la configuració, val? Per exemple, aquelles dues dates que hem posat de l'activació i fins quan poden, doncs, mentre no s'hagi arribat a la data d'activació, podeu anar canviant aquestes dades amb esmenes, val? Podeu anar apretant el botonet d'esmenar, esmenar, esmenar, val? Mentre aneu canviant aquestes dues dates, val? Podeu anar canviant aquestes dues dates. Un cop ja heu arribat a aquesta data, ja no ho podeu fer, això, val? I després teniu un altre botó que serveix, bueno, es va canviar el nom, ja no és link, ara és enllaç, val? Per fer-lo més català. I és per recuperar, això el que fa és us copia el vostre porta-retalls, no? el vostre porta-retall, l'adreça, no? L'adreça URL, l'enllaç, de l'oferta a la temàtica de visita perquè pugueu accedir-hi, val? I fer servir no? aquesta URL directament per veure la configuració de l'oferta telemàtica de l'ICITA, val? Per veure aquesta configuració. Val? Una vegada ja s'ha arribat a la data i hora de l'activació de l'oferta telemàtica, de l'oferta i hora que hem posat abans, que ja hem arribat de l'inici, la d'inici, doncs s'amaga el botó esmenar oferta de configuració de sobres i també s'amaga el botó aquest de recuperar enllaç de parametrització i el que fa és es mostra un botó de copiar enllaç a l'oferta. Aquest enllaç és el que haureu de donar a les empreses que vulgueu que presentin oferta, val? Perquè és ja l'enllaç directe a la publicació d'aquesta oferta. Val? Sí? Val. I un cop ja han presentat oferta i s'ha exhaurit la data límit de recepció d'ofertes, ja hem passat aquesta data, doncs ja podem apretar el botonet de recuperar ofertes i el que fa és incorporar les empreses que s'han presentat i, a més, el contingut de les ofertes. Aquest contingut de les ofertes. Val? I després el que podeu fer també és que quan s'ha arribat a la data límit de recepció d'ofertes s'amaga el botó de copiar l'enllaç cap a l'oferta perquè ja no cal presentar res més perquè ja l'han presentat, ja s'ha vençut aquest termini. Doncs el que faríeu, s'activa aquest botó de copiar enllaç de l'obertura de sobre. Val? Perquè vosaltres el cliqueu, el poseu en un navegador i vosaltres mateixos obriu aquestes ofertes. Vale? Vale. Això. I un cop heu ofert els sobres, després ja podeu recuperar, disculpeu, fins que no heu obert els sobres, no podeu recuperar, que abans he dit, recupereu ja els... No, fins que no feu l'obertura aquesta, amb l'enllaç aquest, no podeu recuperar les ofertes. Ara sí que recupereu les ofertes, val? Disculpeu que m'he confós, val? Llavors es mostra un missatge, aquest missatge que diu que s'han recuperat les dades de les ofertes i que els documents de les ofertes presentades es carregaran automàticament a l'arbre de tramitació del GEC, val? Després veurem què és l'arbre de tramitació i en el GEC veuríeu totes aquestes ofertes, val? Ho podeu veure aquí en una imatge que veuríeu, doncs, els documents de l'empresa tal, els documents de l'empresa tal i els documents de l'empresa tal, val? Els documents d'oferta. I us ho podeu descarregar, teniu l'opció de descarregar-vos les ofertes en un FIP i seleccionar quines són les que voleu fer en el FIP, etc. Vale? O sigui, teniu diverses opcions per des de l'arbre poder-vos descarregar aquestes ofertes, val?
Doncs res, aquí era la meva petita intervenció de la guia, perquè com no ho podem ensenyar a l'entorn de formació, doncs almenys que ho veieu a la guia. Val, doncs continuem, continuem la tramitació de l'expedient. Vaig desant, perquè si no pot ser que em caduqui la sessió. Val. Veieu, a la que jo he desat, veieu que em surten unes admiracions. Això m'està indicant que ens falta omplir dades obligatòries. Val? El GEC sempre que deseu i, o intenteu tancar una tasca amb l'iniciar tràmit o tancar tràmit, no? No us deixarà continuar, no us deixarà tancar la tasca si no heu informat unes dades mínimes obligatòries, que van canviant en funció de la tasca on esteu. Val? En aquest cas, se m'ha presentat una admiració de dades del contracte. Què vol dir això? Doncs que en aquesta pestanya tinc alguna dada que no he informat. Quina? Doncs si jo vaig baixant, veus, veieu que en aquest apartat se m'ha posat l'admiració. Vol dir que en aquesta agrupació d'indicadors i codis tinc un camp que encara no he informat. Val? Quin és? La metodologia BIM, perquè encara no hi havíem arribat, eh? Recordeu que ens havíem quedat aquí. Val? Continuem. Val? Tractament de dades personals. Doncs si l'òrgan d'autocontractació ha de fer un tractament de dades personals en l'execució del contracte, doncs marcaríeu que sí, si no, no. Val? Metodologia BIM. Bé, ho sabeu més bé que jo, això és més per obres, però bueno, pot haver, per serveis també podria haver metodologia BIM. Si no sabeu del que estic parlant, és que no sabeu què és, vol dir que no em feu servir. Val? Això només ho activa la gent que sap què és metodologia BIM. Val? És una metodologia, una manera de fer, una manera de treballar, de fer els projectes d'obres, o etc. Val? Vale. Admet recurs especial. És un camp que s'informa automàticament a partir de revisió de la petició. No el podeu seleccionar vosaltres, perquè en funció de les dades, en funció de l'import que poseu de licitació i en funció del procediment, doncs s'activa automàticament si admet recurs especial o no a partir de revisió de la petició. Val? Per tant, ens oblidem, és un camp que s'informa automàticament al GEC en funció de, fa uns cal, no? En funció del que hagueu informat. Val? Imports. Ja passem a la pestanyeta d'imports. Veieu que tot el que és taronja són camps que són obligatoris perquè hem apretat el botó desar i ens han dit que tot això, abans de continuar, abans de poder desar, doncs s'han d'informar. Val? Val, l'import de licitació, doncs, és l'import de licitació del projecte, no? Com a màxim ens volem gastar, per exemple, posem, doncs, amb els serveis de premsa, posem 90.000 euros, no? O 100.000 euros. Fem 100.000 i us ho fem més rodó. Val? Val. Ara hem de triar l'IVA. Atenció amb l'IVA. Val? Sobretot per a les entitats que sou amb integració comptable. Les que no sou integració comptable no teniu tant de problema perquè, mira, al final que trieu un IVA o un altre no afecta en res. Però si teniu GECAT o Pangea, sí que és important. Veieu que en el desplegable hi ha dos tipus d'IVA. Els N, que són els no deduïble, i els S, que són el sí deduïble. Val? I després tenim l'altre, que és el diferents IVAs. Val? Per quan hi ha diferents tipus d'IVA, no? Diferents IVAs a aplicar en l'expedient, no? En aquell expedient. Val? Lo normal és que sigui el 21 d'IVA no deduïble. Val? O sigui, que qui se'n faci càrrec d'aquest IVA, no? Ha de ser l'ha de declarar, no? El contractista, no? El contractista és qui ha de declarar aquest IVA, les factures s'emetran amb IVA, per tant, lo normal és fer aquest N18, N8. Què vol dir N8? Vol dir que quan jo sol·liciti el meu apunt comptable Pangea o GECAT, es farà la reserva de crèdit amb l'import de licitació amb IVA. Quan jo tinc un no deduïble, el que es genera a Pangea i a GECAT és 121.000 euros de reserva de crèdit, val? No 100.000. En canvi, si jo trio un S8, un S0, un S... Val? Val? Serà l'import sense l'IVA el que es generarà a GECAT o a Pangea. Val? Per tant, és important aquest IVA en funció de si és deduïble o no deduïble l'IVA. Val? Bé, lo normal és... Hi ha casos concrets que sí que es fa servir l'S, però el normal, el més normal, és que es fa servir aquests N8. Va? Per tant, el que jo enviaré a GECAT i Pangea és 121.000. L'import d'adjudicació encara no el sé perquè no sé quines empreses se me presenten, per tant no l'informo i no sé quina oferta serà la que adjudicaré.
I no hi ha Canon i tampoc, com no hi ha Canon, tampoc faré un pagament de Canon, ni de tarifa, ni preu, ni per unitari, ni res. Bueno, això res. I si hi hagués un import de publicació, no? Si jo hagués de publicar en algun BOE, en algun lloc, alguna cosa, doncs podríem posar aquí l'import exclusiu, no? Dedicat només a la publicació, val? Que això no afecta en res a l'import total, eh? O sigui, l'import total amb què es demanarà a GCAT i a Pangea és això, eh? Aquest import és només informatiu de quan és la publicació, només informatiu. Això no genera cap apunt comptable ni s'afegeix a l'import total, res, val? Val. Què més tenim aquí? Tenim ja la següent pestanya de terminis. Aquí ens obliga ja a posar un termini d'execució, o bé en dies, o bé en mesos, o bé en anys, no? Per exemple, fem que sigui d'un mes, no? Doncs jo selecciono un i aquí trio si són mesos, anys o dies, val? A partir d'aquí, doncs, més endavant, a la unitat de contractació, a partir d'aquest termini, se li proposarà una data d'inici i una data de fi d'execució, val? En funció d'aquest termini, val? Vale, posem el termini d'execució. El termini de lliurament és si tinguéssiu un termini de lliurament, no? Si és un bé o un servei que heu fixat un termini de lliurament, doncs diferent del d'execució, doncs el podríeu indicar, val? És això, eh? Si el termini de lliurament és en dies, mesos o anys, val? Jo no l'informo, eh? Val, després tenim acord de govern o competent. Això és pels pluriennals, val? Si és pluriennal, ens obligaria a que hem de posar acord de govern o òrgan competent i després això implica que haguem de posar més endavant la unitat de contractació ha de posar la data d'aquest acord de govern o la data d'aquest òrgan competent en què s'ha aprovat la despesa pluri, val? Nosaltres posarem sense acord de govern. Data de fiscalització, això es va informant automàticament quan es fa la fiscalització de l'apunt comptable amb integració GCAT Pangea, per tant, res. I a dades d'execució ja les anirem informant quan ens ho demani, però és posar la data d'inici d'execució, el país d'execució, la província d'execució, ja veureu que ens ho va demanant obligatòriament. De moment no ho informo, a mesura que anem avançant, val? Deso. He posat 100.000 euros, disculpeu. Això és de serveis, és un menor, estem 10.000 euros, disculpeu, que no pot ser més de 15.000, eh? Sabeu que els menors no poden ser més grans de 15.000, els de serveis. Vale. Doncs ara sí, ara posem 10.000 euros de ZEM i continuem amb les dades econòmiques, val? És obligatori, que la unitat promotora informi les dades econòmiques. Per tant, hem de saber quina partida, quin centre, l'any, l'import de licitació de cada una de les partides, l'hem de saber, val? Això, si no el sabem, doncs ho hem de preguntar al nostre gestor econòmic, a qui sigui, doncs, escolta, quines partides hem de fer això, val? La unitat promotora ho ha de saber, val? Com s'afegeixen? Doncs aquí amb el botó aquest afegir se'ns presenta aquest quadre per introduir les partides, val? En podem tenir més d'una, nosaltres en farem només una, eh? Tenim un desplegable d'aquests vermells. Què vol dir? Que això és de cerca. Què vol dir? Que aquí no veiem totes les partides. Aquí veiem només unes primeres o les que s'han fet servir últimament, val? Les hem d'entrar manualment, val? Jo el que faré serà, doncs, me la copio que la tinc posada o l'escric, no? L'escric tot això i la trobo. Ah, doncs mira, és aquesta, val? Per tant, escrivim fins que ens apareix. Aquestes partides es carreguen automàticament a la nit, eh? Si són partides que es creen noves a GCAT o a Pangea, fins l'endemà no les tindreu, val? Disponibles en el GEC. És un sincronisme que es fa a la nit, val? És una càrrega que es fa a la nit, val? En casos d'entitats sense integració comptable, aquí es pot posar el que sigui. No és una caixeta vermella, és un desplegable com aquest i aquí podríeu posar el número de partida que fos, val? I escriure'l, val? L'any 2024, de fons afectat no en posem cap. Import de licitació, doncs, com només tindrem una partida, hem de posar tot l'import de licitació, que hem posat 10.000 euros. L'import d'adjudicació encara no el sabem. I l'IVA ja ens arrossega l'IVA que hem posat a l'import que hem posat a l'expedient, a les dades de l'expedient. Podríem, doncs, canviar-lo, però en principi hauria de ser el mateix, no, IVA que el de l'expedient.
Però podríem tenir unes partides amb un IVA, unes altres partides amb un altre, si haguéssim posat l'N4, que permet diferents IVAs. Val? I després tenim el codi PEP i codi territori, que són camps obligatoris per quan això és plurianal. Val? Per quan feu quan l'expedient és plurianal, heu d'indicar codi PEP i codi territori a les partides. Val? No els informem, fem un desar i això tancaria aquest formulari. O desai nou tancaria i entraríem més partides, si es fos el cas que tinguem més partides. Com tot l'import el traurem d'aquesta mateixa partida, desem, val? I tornem a desar a l'expedient aquestes dades. Val? Val. Ara podem decidir si la unitat promotora ja pot introduir les ofertes, no? Fa tot allò d'oferta a la mà, o bé configureu, no? Tot allò que he explicat, o bé entreu les ofertes de forma manual. Ho pot fer tant la unitat de promotora com la unitat de contractació. Val? Jo ara faré que ho fa la unitat de contractació. Per tant, no ho entro com a unitat promotora. Val? Però la unitat promotora ja podria entrar aquestes dades. Ho farem més endavant com a unitat de contractació. Val? Per tant, ja estaríem de la primera tasca. Val? Hem entrat les dades del contracte, hem entrat les dades econòmiques i les dades d'ofertes, ja això ja ho entrarà o importarà amb el botonet, amb els botonets que hem explicat, ja les agafarà la unitat de contractació. Val? Per tant, nosaltres iniciem tràmit, que vol dir, aquest botó més a la dreta sempre és iniciar tràmit o tancar tràmit en funció d'on estiguem de l'expedient, que serveix per tancar aquella tasca. Un cop tanquem la tasca, la tasca ja queda tancada, val? I continua i es generen les noves tasques, val? Que ara ho veurem. Jo creo iniciar tràmit, val? I què fa això? Em tanca la tasca i ja veieu que tinc la següent tasca, que és informe justificatiu. Val? Ara anem a l'arbre, ara explicarem l'arbre de tramitació, val? Que no l'hem explicat, anem a veure l'arbre de tramitació. Val? Com s'hi va? Se va apretant aquest botonet d'aquí, que hi ha les bústies, val? A la bústia de l'arbre de tramitació de l'expedient. Val, accedim a l'arbre de tramitació. Què és això? Val? Què és tot això que veiem, aquest arbre? Val? Per què li diem arbre? Val? Veiem arbre perquè veieu que té forma d'arbre, que hi ha uns nodes que jo puc anar desplegant i es van, no? Es va, en forma d'arbre, es va desplegant diferents subnodes. Val? Què veiem aquí? Val. En primer lloc, veiem el número de l'expedient, veiem el seu títol, veiem el seu procediment i si és de serveis, obres o subministraments. Val? Després el que veiem són les fases. Aquestes carpetetes blanques, que estan no pintades, són el que anomenem fases en el GEC. Val? Ara estem a la fase de preparació. Val? Estem a la fase de preparació i les carpetetes negres són el que només anomenem tràmits. Val? Són com subparts de les fases, no? Com les fases les dividim en diferents tràmits. Val? Un d'ells és l'elaboració de la documentació, que forma part de la fase de preparació. I dins del tràmit veiem ja les tasques. Ja els nodes finals, val? Els nodes finals de l'arbre són sempre tasques. Què veiem a les tasques? Veiem el nom de la tasca, veiem una data i hora. En cas de que sigui verd, aquesta data i hora és l'hora de tancament, l'hora en què es va tancar i quin usuari l'ha tancat, quin usuari ha tancat aquella tasca. I la veiem en verd quan està tancada. Tasques actives, tasques que estan a les bústies o tasques que s'han reobert, que ja explicarem què és la reobertura, eh? Tasques que estan actives en blau. Són aquestes que tenen la fletxeta en blau i són tasques que estan a les bústies, eh? Recordeu que si anem a la bústia tenim l'informe justificatiu com a tasca pendent. Per tant, tot lo blau és pendent. Què vol dir aquest blau aquí? Vol dir, quan nosaltres veiem que blau, vol dir que hi ha alguna tasca activa. Quina? A on està aquesta tasca activa? Està a la fase de preparació. A quin tràmit? A l'elaboració de la documentació que està en blau, fins a arribar a la tasca que està en blau. Val? Per tant, veiem tot en blau, tot allò on hi ha alguna tasca activa. Val? Què són les tasques en gris? Són tasques futures. Val? Jo veig tasques que són futures. Val? Després també veurem que podem anul·lar alguna tasca o eliminar alguna tasca. Després ens quedarien en vermell i tatxades. Val? El vermell i tatxades són tasques que s'han anul·lat o... Sí, que s'han anul·lat o s'han esborrat. Val?
Vale, això, tot això ho teniu a la guia, de funcions comunes, que ja us he dit que les teniu a la formació, a l'apartat de guies. Va? Ben explicat amb els colors i tot, però bé, és això que us comento. Va? I, per tant, tot el que veiem en gris és futur, que no necessàriament ho veiem tot l'arbre fins al final. Veiem les següents tasques, les següents tasques i fases. Vale? No ho veiem tot fins al final. En el cas del menor sí, perquè és més petit, però en cas de menors no és que veiem tot l'arbre fins al final, sinó veiem lo següent, val? Lo proper, lo més proper, val? Veurem que, no? Doncs que la següent tasca serà la sol·licitud de document de reserva, però bueno, ara hem de fer l'informe justificatiu, val? Accedim. Hem dit que hi havia dos o tres tipus de tasques, bueno, quatre he dit, no? Tasques de diferents al GEC. Hem conegut una que és la de formulari de dades. Ja l'hem vist, hem vist com és. S'ha d'anar omplint una sèrie de dades amb uns formularis. Ja ho hem fet. El següent tipus de tasques que ens trobem en el GEC són tasques de documentació. Val? Són tasques on hem de generar o annexar documentació. En aquest cas, l'informe justificatiu, no? La necessitat de contractar, no? Hem de justificar per què volem els serveis de premsa, no? I la necessitat de per què volem. Val? Doncs això s'ha de justificar. Tenim diferents maneres de generar documentació en el GEC. Val? La primera, la més senzilla, o la... No, bueno, la primera és igual. Carregar un document que ja teniu vosaltres fet al vostre ordinador. No? Podríem carregar o bé un Word, val? Un document... Ara no en tindré cap, però és igual, eh? Un document... Ah, mira, aquí em sembla que en tinc. Tenia fitxers, escriptori... Fitxers... Sí. Per exemple, no? Un informe justificatiu Word, no? Doncs jo carregaria el meu document Word, val? Què fa això? Doncs em diu la data de creació, em diu que està en elaboració, la data de l'última modificació. Si això vingués d'un registre d'entrada, aquest document vingués per registre d'entrada, doncs posaríeu aquí el registre d'entrada. Si això ha de sortir, no? Aquest document ha de sortir pel vostre registre de sortida perquè s'ha d'entregar no sé qui, doncs posaríeu el registre de sortida. I la data del registre de sortida, la data del registre d'entrada, si és el cas. Que el que heu annexat és un document e-còpia perquè us ha arribat per paper, no? Doncs marcaríeu que el que esteu annexant és un document e-còpia. Que és un document escanejat perquè us ha arribat en paper i l'heu escanejat, posaríeu a més que és escanejat. Si és un document digital però és una e-còpia, doncs també indicaríeu que és e-còpia sense que hagués escanejat. Enteneu, no? Aquí totes les múltiples combinacions en funció de l'origen del document. Val? Si no és ni e-còpia ni és un document escanejat, que és un document que heu fet vosaltres, com és el cas, no omplo res. Val? Val, al ser un Word, això no està signat, perquè això només reconeix assignatures de PDF, val? Per tant, no té signatures. Quines opcions tinc ara, un cop he carregat un document Word? Doncs l'opció que us recomanem sempre és que signin els documents. Val? Enviaríem a signar. Val? El GEC, quan tu has carregat un document Word, i envieu a signar, automàticament quan s'envia a signar, encara no, eh? Ara explicaré aquesta pantalla, eh? Quan jo envio a signar definitivament això, que seria aquí, enviar signatura, el GEC automàticament em converteix els documents que són Word a PDF. I sempre enviem a signar documents PDF, val? Perquè sempre la signatura de documents són en PDF. Val? Val, hem apretat el botó d'enviar a signar perquè volem enviar aquest document que hem annexat, no? Aquest Word ja, aquest informe justificatiu que teníem fet al nostre ordinador, el volem enviar a signar. Què se'ns presenta aquí? Una pantalla prèvia abans d'enviar a signar, on podem marcar si és urgent o no aquesta signatura. Se'ns presenta unes dades mínimes de l'expedient. Veieu que ens posa la fase, el tràmit, l'import, val? Les dades mínimes. I vosaltres podríeu arribar a posar més text. Aquest text és el que rebrà el signant en el portasignatures. Val? Podeu posar, si us plau, signi el més aviat possible aquest document. No? Bla, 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 bla. Posaríem aquí el text que volem que rebi l'usuari que vol signar. Val? I aquí, documentació adjunta de l'expedient. Com és el primer document que estem fent, no en tenim, de documentació adjunta, però aquí sortiria una llista de la documentació que ja hem anat generant a l'expedient i podríem adjuntar-la perquè qui hagi de signar pugui veure aquell document. Però ja us dic que no cal, perquè un usuari de portasignatures sempre tindrà un enllaç cap al visor. Sempre podrà veure tota la documentació generada fins al moment d'aquell expedient. Val? Tot usuari de portasignatures, quan rep
No, que ha de signar un document, accedeix al portal signatures i en el veurà aquest text, val? Tot aquest text, més un enllaç cap al portal signatures on pot revisar la documentació. Per tant, no cal que li adjunteu la documentació. Ho podeu fer, la veurà ja directament en el portal signatura, val? El document adjunt que hagueu annexat, però ell té la possibilitat de veure tota la documentació accedint al visor. Val? Va, què més? Aquí baix, per defecte, us posarà els signants per defecte que la vostra entitat ha configurat quan us va donar d'alta el GEC. Val? Quan una entitat es dona d'alta el GEC, configura per a cada document, no? Pels informes justificatius, doncs jo vull que per defecte aparegui aquest signant. Bé, doncs us sortiran aquí, qui no surt, però aquí sortiria un nom i cognoms, i nom i cognoms, val? Dos signants, val. Però això és orientatiu, això és el que hi ha per defecte. Vosaltres ho podeu eliminar amb aquestes creuetes, val? Jo puc eliminar i dir, no, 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 mira, és que en aquest cas, o mira, vull que m'ho signi tal persona. Doncs se'm presenta aquest formulari, val? On què he d'indicar? Si el que vull que sigui una signatura o un vistiplau. Lo normal és que si hi ha vistiplaus, si n'hi ha d'haver, siguin abans que la signatura. Per tant, simularem que primer hi ha un vistiplau i després una signatura, val? Per fer-ho tot més complet. Val? Triarem l'usuari. Què és aquest desplegable? Això no són usuaris del GEC, són usuaris del porta-signatures. També tenim un sincronisme a la nit, també, on cada nit incorporem tots els usuaris que s'han donat d'alta nous al porta-signatures. Per tant, evidentment, a qui envieu això ha d'estar donat d'alta al porta-signatures. Com ho sé si s'ha donat d'alta un usuari al porta-signatures? El busco aquí, val? El busco. Busco Jordi Romagós, per exemple. No? El trobo, doncs està donat d'alta, el selecciono. Val? El vistiplau vull que el faci en Jordi Romagós. Val? Que no el trobo, no està donat d'alta, l'haureu de demanar al vostre departament o a la vostra entitat que doni d'alta aquell usuari que ha de signar. Vale? Fem design nou per tal de que hem fet vistiplau, com a mínim hi ha d'haver una signatura. Val? Bueno, és el recomanable, eh? Podeu enviar només vistiplaus, però no hi hauria cap signatura en aquell document, només vistiplau. Val? Però volem que signi doncs, el cap d'unitat promotora, no? Que jo què sé, m'ho invento, eh? La primera Lluïsa que em surti per aquí, val? La Lluïsa, doncs aquesta. Val? Val? Per tant, ja tenim configurat, no? Que el que volem enviar primer és un vistiplau que farà en Jordi Romagós i que quan acabi de fer aquest vistiplau el Jordi Romagós podrà signar la Lluïsa Vayreda. En aquest ordre, l'ordre és important, val? Perquè quan acabi en Jordi Romagós se li apareixerà el seu portasignatures de la Lluïsa Vayreda i quan la Lluïsa Vayreda signi ja quedarà completament signat el document. Val, reviso que sigui tot bé i ja ho puc enviar al portasignatures. Val? Ara no ho faig perquè no tenim integració, recordeu que és un entorn que no tenim integració. Val? I en el moment que jo he fet enviar, aquí ja m'apareixeria les dues línies d'en Jordi Romagós i la Lluïsa, on te posaria l'acció, no? Vistiplau, Jordi Romagós, la data de que jo he fet l'enviament, l'estat posaria pendent i l'acció de signatura de la Lluïsa amb la data que he fet l'enviament i l'estat que també diria pendent. Bueno, la data surt quan ja està signat, eh? No hi hauria data i posaria pendent, pendent. I a mesura que els usuaris van signant, doncs això se us va actualitzant. Estat, signar, vistiplau, signat. Val? I quan estigui completament signat, doncs ja ho veuríeu. Val? Si no, sempre teniu un botó per, que teniu aquí quan heu enviat a signar per refrescar. Ara no surt perquè no l'he enviat a signar, realment. Però us surt un botó per refrescar l'estat, per forçar, per si hi ha hagut una mala comunicació o una caiguda entre portasignatures i GEC, per refrescar actualment, a dia d'avui, com està l'estat d'aquesta signatura. Val? Val. Recordeu que jo ara he fet un document Word, l'he enviat a signar, per tant, en aquell moment se m'ha convertit a PDF, ja tinc el que tinc, ja és un PDF. Val? Quines més opcions tinc? Ara expliquem, per poder-vos explicar les diferents opcions, vaig esborrar el document i així us explico com va bé perquè us explicaré l'esborrar i l'anul·lar. Esborrar què és? Esborrar és que no deixa rastre d'aquest document que hem annexat. Recordeu que he annexat un Word, que jo, doncs, esborrar el que fa és que no deixa rastre d'aquest document, perquè m'he equivocat i he posat les fotos dels meus fills. M'he equivocat i, ostres, que he penjat un document que no tocava. Doncs, esborro. Val? Anul·lar què fa? Després el veurem. Val?
Anul·lar no, deixa constància del document anterior, però sobre, no, crea una nova versió del document amb aquest document que heu annexat. Val? Són les dues maneres i heu d'utilitzar la que vosaltres considereu més adient en funció d'on esteu i en funció de l'error o en funció del que sigui. Val? Per exemple, si són uns plecs que us heu equivocat, doncs ja veureu que aquí sí que heu de fer nova versió. Després ho veurem. Val? Però, jo què sé, si voleu que quedi constància, doncs anul·lar. Que no, esborrar. Val? Aquí el vostre criteri. Val? Jo no vull que quedi constància, l'esborro. Val? I veieu, és com si no hagués fet res. M'ha esborrat tot, com si comencem de nou. Val? Quines més maneres tenim de carregar documents? Hem dit que hem carregat un Word. Val? Podem carregar un PDF sense signar, no? Podem carregar un document sense signar. No en tinc cap. Un segon, que busco un document. Un document. Un document. On els tenia? Escolteu. Yes. Sí, aquests em sembla que estan tots signats. Bueno, és igual, us ho explico. És que és una tonteria. Carregaríeu com si hagués fet un Word, però un PDF, no? Jo carrego ara un PDF, com si fos el Word, és que és el mateix. Ja el tinc el PDF i l'envio. Què podria fer, no? Carrego un Word, però és igual, un PDF no signat, és el mateix, va? Un informe justificatiu, vale? Ara tinc un PDF. Veuria igual el mateix que si fos un Word. L'envio a signar igualment, perquè no està signat, val? L'hauria d'enviar a signar. El que passa que no farà aquesta conversió de doc a PDF perquè ja és un PDF. Ho enteneu? És l'única diferència. Però jo puc annexar directament ja un PDF, val? Per enviar-lo a signar. O bé, torno a esborrar, puc annexar ja un document signat, val? Un document signat que ara sí vaig ja a annexar el document signat, val? Va, a la que jo annexo un document signat, ja no m'apareix la possibilitat d'enviar signatura perquè aquest document ja està signat i el GEC s'ha comunicat automàticament amb el PESIS, val? Per anar a buscar la signatura, val? D'aquest document. Val? Ha anat a dins del document, bueno, aquest document l'ha enviat a un servei de la O que es diu PESIS i el PESIS ens ha retornat que l'he signat jo em dic així és el meu nom, val? Amb aquest DNI. I a la data de la signatura, val? Això és un document signat el 2023, després veurem que haurem d'anar canviant dates, perquè tot ho tinc signat el 2023, val? Vale. Doncs aquesta és l'altra possibilitat, carregar un document ja signat, val? Un document ja signat i us detecta automàticament la signatura. Més cosetes, més opcions. Encara no estic. Ara farem anul·lar, perquè veieu la diferència. Veieu? Ara que jo faig anul·lar, m'esborra el document que jo tenia. Jo tinc accés a aquest document, podria fer link al document i això me descarrega la versió preliminar aquesta que he carregat, val? I em queda aquí constància d'una versió 1, val? Que està anul·lada. Vale? Ara el que farem, l'altra opció que tenim és continuem amb l'opció primera que havíem. Ah, no, l'altra opció, disculpeu, l'última ja és utilitzar la plantilla i és l'opció que us recomanem. Val? Aquesta opció que ara faré i que és la que quedarà, és l'opció que recomana la Junta. Que utilitzeu les plantilles, no totes les tasques tenen plantilla. Veureu que moltes tenen bueno, algunes tenen un símbol de prohibit, vol dir que no n'hi ha de plantilla, val? I no podeu utilitzar la plantilla. Però sempre recomanem que utilitzeu la plantilla. Per què? Perquè us omple la majoria de dades de l'expedient. Val? Ara ho veureu. Clico al botó plantilla, val? Em demana si vull obrir el Word, val? Jo li puc dir que permeti sempre, val? Que permeti sempre, no, a la URL aquesta de l'entorn de formació, en l'entorn de Pro, a vosaltres en l'entorn de Pro, li dieu que obri Word i així no us demanarà sempre aquesta pregunta, val? Bueno, jo les clico perquè així us ho puc ensenyar. Si el clico, no us ho puc ensenyar, val? Vosaltres el cliqueu i poseu que sí, que m'obri el Word. Val? I això què fa? Això genera un document a partir de plantilla, val? Un document Word, val? Que ara me l'ha obert a l'altra pantalla, us la poso aquí, val? Amb el logo de la vostra entitat,
un peu de pàgina que està fictici aquí, que posa peu de pàgina, val? I ja, veieu, us omple amb codi arxivístic, amb dades, el títol, informe justificatiu, dades de l'expedient en una capçalera, dades de l'import de licitació, val? Amb IVA, sense IVA, el termini, i hi ha uns textos, no? També us posen les anualitats amb les dades econòmiques i uns textos que vosaltres heu d'acabar d'omplir, no? Doncs habilitaríem l'edició, val? D'aquest document i... ai, disculpeu, se m'ha anat al Word. Se m'ha anat... On se m'ha anat? A l'altra pantalla, no sé per què. Aquí, vale? I edito. Si ho fem d'aquesta manera, veureu que tenim un disquet, veureu que tenim un disquet amb unes fletxetes. Què vol dir aquestes fletxetes? Vol dir que està al núvol aquest document realment. O sigui, no l'esteu editant en el vostre PC en local i el guarda... teniu una còpia en local del vostre PC. No. Esteu editant en línia. Vol dir que qualsevol canvi que jo faci en aquest document, sempre que feu servir la plantilla, jo imagineu, que aquí ja poseu el text de justificació, no? Que aquí veieu que teniu un text, no? Aquí de camp lliure de modificació de plantilles, doncs l'esborro, no? I poso el text correcte, de la justificació. Val? Imagineu que poso tot el text correcte, aquí faig el mateix, aquí faig el mateix, aquí poso les tres empreses a convidar, criteris per a la determinació de la millor oferta, doncs millor preu, no? Puc posar aquí millor preu, el que vulgueu, val? Acabeu d'omplir, esborrar els camps lliures aquests que poso aquí, val? I graveu. Què vol dir que quan hi ha les fletxetes? Vol dir que aquest document jo ja el puc tancar, que ja està aquí en el GEC. No he de fer res més. Ja, la versió d'aquest document ja és la que jo he editat. Vale? Sí? El descarregar plantilla, què fa? Descarrega aquest document. Val? Descarrega, ara sí, en el meu PC, jo sí faig això, descarrega en la meva carpeta de descàrregues del PC, val? Veieu? La meva carpeta de baixades, val? És la de baixades. Se m'ha descarregat aquesta plantilla, l'IN02, que és, aquest, és el document informe justificatiu. Jo l'obro, val? I ara veieu, no hi ha les fletxetes. Això és que ara, si jo edito aquest document, seria molt absurd perquè no estic modificant el document al GEC, sinó l'estic modificant al meu ordinador local, val? Jo, si faig un canvi aquí, poso en comptes de càrrec, poso cap de la unitat promotora. No, és igual, que encara que hi hagi faltes, ja ho veig, que hi ha faltes, és igual. Deso, això no està en el GEC. Ho enteneu, la diferència entre descarregar plantilla i apretar plantilla? Ara, si vull continuar editant el document que té el GEC, el document que he fet servir fent servir la plantilla, torno a clicar a la plantilla, li dic que m'obri el Word. Vale? Això m'obre a l'altra finestra. No, ja m'ho veuré bé. I veieu que no tinc el canvi amb el càrrec, perquè allò era un document que tenia al meu local, però en canvi sí que m'ha fet el text correcte de la justificació, que recordeu que ho he canviat, el text que estàvem editant en línia. Val? Per tant, ja hem vist com editar en línia un document i anar-lo editant cada vegada, no? Jo puc deixar-lo aquí, puc tancar la tasca i tornar al cap d'un dia i tornar a apretar plantilla i continuar l'edició d'aquest document. Val? En canvi, si el descarrego, bueno, doncs jo he de continuar fent-lo a l'ordinador local, però després he d'esborrar o anul·lar i carregar la versió definitiva amb el document Word que jo he fet al meu ordinador. Enteneu, la diferència entre descarregar i plantilla? Va, doncs ja no ho explicaré més. Val? Això hem explicat com funciona una tasca de document, veureu que en surten moltes més de tasques de documents i totes funcionen igual, totes són idèntiques. Ja hem après com funciona una tasca de document. Val? Ja estem. Val? Ara, el que us vull ensenyar és que si no envieu a signar aquest document, ara tenim un document Word, no? Si no l'enviem a signar, quan fem continuar tràmit per tancar aquesta tasca, no? Ja hem acabat, continuar tràmit, ens sortirà aquest missatge que el document no està signat digitalment. Desitja continuar. Aquí tenim dues possibilitats. O enviem ara a signar, amb la qual cosa ens tornarà a presentar la pantalla que hem vist abans i ens convertirà el document a PDF perquè era un Word i l'enviarà a signar al portasignatures, o bé
decidim que és que aquest document que hem annexat ja té signatures, no? Imagineu que és un document en paper que hem signat amb boli, no? Amb boli com abans, no? Doncs li dieu d'acord i aquí us diu que indiqueu les signatures que té el document de forma manual. Podem obviar-ho? Mira, és que no volem indicar signatures perquè aquest document no el signem mai i no volem indicar signatures. Bueno, doncs tanqueu. Tancaríeu i ja tancaríeu la tasca sense posar signants. Que voleu indicar els signants manualment perquè han signat amb boli i allà hi ha una data de signatura i hi ha algú que ha signat amb boli. Doncs ho posaríeu manualment. Posaríeu, si és un sisplau, una signatura i posaríeu, mira, manualment, amb boli, ha signat en Josep Sancho a tal hora, no? A tal dia, i l'hora bueno, la podeu posar, no? És igual, poseu qualsevol hora, si no la sabeu, poseu qualsevol hora i ja està, val? I afegiu, val? Veieu? Ja se'ns posa aquí que ha signat aquest document, aquest usuari i aquesta hora, i tancaríem el tràmit. I aquesta data i hora apareixeria després a la nostra hora de tramitació. Anem a un moment a l'hora de tramitació del nostre expedient i veieu. Veieu que us he dit que si anul·làveu algun document o alguna cosa, doncs sortiria en vermell. Val? Recordeu que hem fet una versió del document i ens queda així tatxada. No passa res ja perquè hi hagi vermell, és un document anterior i podríem anar a consultar-lo. Nosaltres podríem veure aquest document, aquesta primera versió del document amb errors o el que sigui, la podríem veure. Però el document definitiu és aquest. Val? Nosaltres podríem fer un doble clic i això ens descarrega, no? Aquest Word. Si això fos un PDF, doncs ens obriríem una pestanya, aquest PDF, per visualitzar-lo. Val? I veieu, ens diu que hi ha una signatura que l'hem posada manualment, val? Una signatura el dia 23 del 10, que és la que hem posat, amb aquest llapis indica que és una signatura, que l'hem posada de forma manual. Vale? Que està signat digitalment, sortiria com aquest, veieu? Aquest és aquell document PDF que he penjat que estava signat. Val? Doncs ja me surt la signatura del meu certificat electrònic, no? El nom del certificat electrònic amb la signatura d'aquell document, que era el 23, el 2023. Val? Val, continuem. Ara ja encara estem a unitat promotora, són tasques d'unitat promotora. Tot això que hem fet ara eren tasques d'unitat promotora i la darrera tasca que fa la unitat promotora és sol·licitar aquest apunt comptable amb les dades econòmiques que hem introduït a l'Ecofin. Per defecte, ens posa que farà una RC, una reserva de crèdit, sense fiscalització. Passarà només per un workflow, gestió econòmica i no intervenció. Els menors us deixa triar i per defecte és sense fiscalització, però poder us interessa que un menor en concret sí que el fiscalitzi. Per tant, si ho volguéssim fer, triaríem RC amb fiscalització i enviaríem. No ho farem, és sense fiscalització, val? I això el que farem és enviar la petició del document comptable. Val? Val, com estem en un entorn de formació, el que ha simulat és que s'ha completat ja aquest apunt comptable, però ara això quedaria en mans de gestió econòmica, val? Quedaria així pendent d'Ecofin a la bústia. Això és un indicador de que vosaltres encara no podeu fer res fins que algú a GECAT o a Pangea us aprovi el document. Per a entitats que sou sense integració comptable, l'únic que heu de fer en aquesta tasca és annexar una tasca de document on heu d'annexar la reserva de crèdit, un justificant com que teniu reserva de crèdit, no? Signat per no sé, per qui, pel tresorer, per la gestió econòmica, no sé, val? Que teniu disponible aquest crèdit. Val? Nosaltres el que farem és, com no, no ens... Bueno, ja està completada, tanquem la tasca manualment, val? Però veuríeu que ja està completat perquè s'ha tret l'etiqueta aquesta de pendent d'Ecofin i ja tancaríeu com hem fet nosaltres ara, val? Val, si sou només usuaris d'una unitat promotora, vosaltres ja acabaríeu. Aquí a la bústia ja no sortiria cap tasca d'aquest expedient del 2024-51, ja no tindríeu cap tasca d'aquest expedient. I ara entra en joc el rol de unitat de contractació. Val? Ara em poso el barret, ara sóc unitat de contractació. Val? I ara entra en joc tots els usuaris que són unitat de contractació. Què fan els usuaris de contractació? Tenen la tasca de revisió de la petició, que què és? Torna a ser la mateixa tasca que ja coneixem, val? De formulari, amb les dades que ha entrat la unitat promotora. Nosaltres podríem revisar,
Hi ha unes dades que no les podem canviar, que només es poden fer per exemple, plurianual no, ara ja no estaríem a temps de canviar-ho perquè s'han hagut de crear uns apunts comptables amb unes dades econòmiques, que això ho fa la unitat promotora, però hi ha unes dades que podríem revisar i canviar o dir, no, escolta, mira, això està molt malament, aquí m'has posat que no hi ha activitats d'ocell, o imagineu que és pluri, no pluri, i s'hauria d'haver fet pluri, i ara no puc canviar-ho jo. Doncs tenim l'opció de retornar. Veieu aquesta opció de retornar? Val? Tenim l'opció, ho farem perquè ho veieu, de retornar, només ho farem un cop, de retornar a la unitat promotora perquè hi ha una dada que està malament, o el document d'informe justificatiu està malament, o l'apunt comptable que ha generat està malament, no? Les dades econòmiques no són correctes. Escolta, unitat promotora, això ho has fet fatal, torna-ho a fer. Què fem? Un retornar. Val? I aquí, quan cliquem el botó de retornar, posem un motiu. Les dades econòmiques no són correctes. No, m'ho invento. La partida correcta és... Ta, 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 val? I, què sé, missatge, val? Això és el missatge que veurà la unitat promotora, val? I ara ja, un cop li posem el missatge de lo que ha de fer, fem retornar. Val, ara, com a unitat de contractació, m'ha desaparegut de la llista i ara em torno a posar el barret de unitat promotora. Això què ha fet? Ha retornat cap a informació de dades. Com ho veiem, eh? Perquè l'usuari veu tasca retornada, li surt d'aquesta admiració d'aquesta tasca retornada. I a més, a l'arbre, com es pinta això en l'arbre? Ara veureu que surten molts colors. Vale, què ha fet? Estàvem a revisió de la petició i l'usuari d'unitat de contractació ha fet un retorn. Què ha passat? Ha anul·lat aquesta tasca perquè no era correcte el tràmit fins aquí. Ha anul·lat, ha fet un salt, ha reactivat la primera tasca d'informació de dades, torna a ser blava perquè és la tasca activa, i les restes de tasques, excepte la de l'apunt comptable, me les ha anul·lat. Ha anul·lat les tasques. Per què? Perquè se suposa que hi ha una cosa malament que s'ha de tornar a fer. S'ha de tornar a fer tot o no, en funció de la dada que estigui malament. Val? Però unitat de promotora ha de tornar a passar per tot arreu per demanar allò que estava malament. Val? Per exemple, no? Ara què hauria de fer la unitat promotora? Canviar la dada econòmica. Val? La dada econòmica era incorrecta, val? Però no, jo no la puc canviar fins que... No veieu que no la puc canviar? Per què? Perquè tinc un apunt comptable amb aquestes dades econòmiques. Val? El seu seria, si és una dada del contracte que he de canviar, doncs cap problema, aquestes sí que les puc canviar, no? Doncs... Estudis i dictàmens era sí, no? Era estudis i dictàmens? Pues sí. Val? Si fos això l'error, el canvio i llestos. Què és un error de dades econòmiques? Aquí és més xungo. Val? Què s'hauria de fer? S'ha d'anul·lar aquest apunt comptable. Com l'anul·lo? Val? Doncs s'ha de reobrir la tasca. Val? Reobro la tasca d'apunt comptable. Li dic que sí. Anul·lo. No ho faré, per no allargar, anul·lo aquest apunt comptable, s'ha d'aprovar l'aprovació d'anul·lació a l'Ecofin, l'han d'aprovar, la gestió econòmica, val? I un cop aprovat aquesta anul·lació, aquesta tasca també apareixeria com a anul·lada, ara la tanco, també apareixeria com a anul·lada en vermell, i ja podríeu reobrir aquesta tasca d'informació de dades i ja, com ja està anul·lat l'apunt comptable, ja us deixaria canviar les dades econòmiques i ja les podríeu editar. Ara no ho he fet, però per no allargar-ho, Però aquí podríeu editar, canviaríeu l'apunt comptable, desaríeu i tancaríem el tràmit. Perquè ja hem esmenat allò que no he ensenyat, però aquí veieu l'error, i el motiu. Aquí el motiu també el veieu, Aquí l'usuari de la unitat promotora, clicant en aquí, veu el motiu pel qual li han retornat la tasca, Vale? Val, la següent tasca seria fer un altre cop l'informe justificatiu, perquè recordeu, a l'informe justificatiu apareixia la partida. Recordeu, ja està, és un document signat que està malament, perquè estava una partida incorrecta. Què hauríem de fer? I aquí el vostre criteri, no? L'anul·laríem perquè hi ha constància de que hi havia aquest error, perquè hi ha hagut, jo en aquest cas faria un anul·lar, no és un esborrar, perquè és que no és que hagi penjat la foto dels meus fills, sinó que m'he equivocat amb la partida, per tant, constància que m'he equivocat i tornaria a redactar el document, tornaríem a enviar a signar el document, val? Amb la partida correcta. Ho enteneu, i fins que no estigui
signat, no tancaríem la tasca i continuaríem el tràmit. Sí? Val. Tornem. Ja l'unitat de promotora ha refet tot, ha tornat a sol·licitar l'apunt comptable, l'ha tornat a sol·licitar amb les noves dades, ja està aprovat l'apunt comptable. Continuem. Val? Continuem. Tornem a ser unitat de contractació. La revisió de la petició entra i diu, ah, mira, ja m'ha tornat a arribar. Ah, vale. Ara ja estan bé les dades econòmiques. Ja és la partida correcta, l'informe justificatiu ja té la partida correcta. Vale, ara sí, no? Doncs què ha de fer la unitat de contractació? Ha d'acabar d'omplir totes aquelles dades que consideri, no? I nosaltres anem a fer només les obligatòries. Val, doncs ara ja hem d'omplir l'import d'adjudicació. Bueno, no el sabem perquè hem d'entrar les ofertes, no? Doncs entrem les ofertes. Què més ens diu? Les dates d'execució. Doncs, bueno, la província d'execució ens diu, doncs, mira, això és Catalunya, no? Podeu posar Girona, Barcelona, si afecta més d'una província de Catalunya, doncs podeu posar Catalunya. Si no, doncs poseu Barcelona. Si això afecta Barcelona, doncs afecta Barcelona. Val? I graveu, no? Desem. Què més? Encara hi ha una admiració. Doncs, que ens hem... Ah, perquè ens hem deixat l'import d'adjudicació i ja no queda res més, no? Val, doncs ara anem a fer les ofertes. Val? Aquí, si haguéssiu configurat tot allò de les ofertes telemàtiques i tot i us han presentat oferta telemàtica per oferta telemàtica, doncs recuperaríeu les ofertes. Val? Com no tenim integració, ho fem manual. Com entrem a les ofertes? Doncs amb aquest botó de més anem entrant, val? Aniré ràpid perquè no em donarà temps. Volia posar-ne 3, val? Però com no tenim gaire temps, no tenim gaire temps, he d'anar molt ràpid. Només en posaré una, val? Però vosaltres posaríeu les 3 ofertes, val? M'he enrotllat massa, val? Hauria d'haver anat una mica més ràpid, val? Aquí posem sobre digitar, us ha arribat per oferta telemàtica, el NIF poseu... ara posaré directament la Pricewaterhouse, val? Però que no passa res, que seria tot el mateix, l'únic que tindríeu més tasques. Bueno, anem a fer una més, perquè veieu una d'aquesta posarem, que és l'adjudicada, hem dit de 10.000 euros, 9.000, i l'adjudiquem, val? Aquesta, perquè és la més econòmica, la de Price, val? I n'entrarem una altra ràpid i ho farem molt ràpid, va. Oferta 2. Ara veig que m'he passat de temps, ja, ara poso el pilot automàtic i vaig ràpid, oferta telemàtica, poso la gamba, m'és igual, Des d'aquí també podríeu anar al mestre de licitadors, val? A veure el licitador o a cercar un licitador, val? I us obre el mateix que hem vist abans, Ja ho hem vist, això, els licitadors, ja us ho he explicat, val? Podríeu donar d'alta des d'aquí, ja ho hem vist, val? Import de l'oferta, posarem 10.000, val? No supera el màxim, per tant, seria acceptada, però no és l'adjudicada, val? Desaríem. Com ja tenim una oferta adjudicada, veieu? Ens deixa continuar. Si no tinguéssim cap oferta adjudicada, no podríem continuar. Fins que no tinguéssim una oferta adjudicada, no podem continuar. En el moment que hem adjudicat, el GEC ens ha posat l'import d'adjudicació, ens l'ha posat, veieu? Ens ha posat, el de l'oferta adjudicada, ens l'ha posat automàticament aquí, però no a les dades econòmiques. A les dades econòmiques l'hem d'acabar informant nosaltres manualment. Per què? Perquè aquí podem tenir diferents partides. Sabeu que això us he dit que podien haver diferents partides i, clar, jo no sé dels 10.000 euros, dels 9.000 euros adjudicats quin és l'import que va una partida o una altra, val? Però l'hem de posar manualment, val? Posem els 9.000 euros en aquí, desem i ja tenim, val? Totes les dades entrades i ja podem continuar. Ja hem informat les ofertes, l'adjudicada i continuem. I ara què hem de fer? Resolucions d'adjudicació. Ja ara vaig a saco perquè són tasques de documents que ja heu vist, val? Podem carregar un PDF, un Word, no torno, plantilla. Ara carregaré sempre un document PDF assignat per estalviar-me d'entrar signatures manuals i totes les històries, val? Després us ensenyaré on enviar a notificar, us explicaré una notificació, però de moment jo vaig tancant, carrego un document ja assignat. Però hauríeu de fer el mateix que ja he explicat. Enviar, signar, esperar-vos a que signin, després tancar, vale? Val, després què faríem? El mateix que hem fet amb la R, ara hem de fer la D, no? Ara l'import hem de demanar 9.000 euros amb IVA, els 10.980 hem de sol·licitar-ho a GCAT Pangea. Aneu a fer. En cas d'entitat sense integració, annexaríeu el document equivalent a la disposició. Un document Word, passat a PDF, signat, val? Annexaríeu, val?
Nosaltres l'hem demanat a GCAT, ja ens l'han completat, algú de gestió econòmica ens l'aprovaria, ja quedaria completat, tanquem la tasca i continuem amb la següent tasca. Tot això, unitat de contractació. Què hauríem de fer? Pues de posar les dates, se'ns torna a presentar el mateix formulari que ja coneixem, però amb més dades que ens demana, que són les dates d'execució i les dates d'adjudicació. Anem-ho a fer, gravem i veieu. Ara hem d'indicar la data d'inici d'execució. Imagineu que és avui, com la unitat promotora havia indicat que era un mes, això calcula un mes en funció de si el mes té 31, 30, val? Que voleu del 23 al 23. Doncs vosaltres a què heu d'ajustar? Doncs mira, no m'ha agradat el càlcul que m'ha fet el GEC, perquè era un mes i ha tingut en compte si té 30 dies, si té 31. Bueno, jo vull que me faci del 23 al 23. Doncs ho canviem, val? Ho canviem i ja no ens demana res més, doncs continuem. Val? Ja venen les notificacions. Ja anem acabant, eh? Ja acabem. Farem una notificació, la notificació del no adjudicatari, val? Dels no adjudicataris, doncs la tanquem directament amb un document signat. Ja imagineu que ja hem redactat el document, l'hem enviat a signar, ja l'hem notificat i tot, i el tanquem. I ara volem notificar, no? La notificació de resolució. Aquí fem la plantilla, no? Faríem la plantilla. Vale? Obrim el Word. Recordeu, ara estem editant en línia, val? El document, i per tant qualsevol canvi que fem en el document el veurem. Val? Habilito l'edició. Qualsevol canvi, veieu que tinc la... Ara se me'n va, no sé per què se me'n va a l'altra pantalla. Veieu que tinc els disquets amb les fletxetes, val? Vol dir... Ai, aquest no és, disculpeu. És aquest, val? Veieu que tinc el disquet amb les fletxetes, estic editant en línia, val? Per tant, qualsevol canvi que jo faci aquí, val? Quedarà gravat, val? Posaríem el càrrec, no? Imagineu que assigna això al cap de la unitat, cap de la unitat de contractació. Val? Canviaríem, revisaríem tot aquest text, posaríem els codis DIR3. Els codis DIR3, en principi, amb GCAT i Pangea els agafa automàticament i els ha de posar automàticament. Val? Els que no, a les entitats sense integració, no, els heu de posar vosaltres o a les variables de les plantilles posar-ho, fixar-los. Val? Això ho faria l'administrador d'òrgan. Val? Graveu, en el moment que graveu en línia, per tant, tanco, ja està el document en línia i l'enviaria a signar. Val? Un cop està signat, voldria enviar-lo a Enotum. Val? Com enviem a Enotum? Val? Ara esborrem el... Clar, per esborrar Enotum he de tenir un document signat. Ara el que faré serà esborrar. Anexo un document ja signat, perquè no puc signar el portasignatures. Val? I veieu, en el moment que ja està completa, ja us diu, ja signa tothom del document que heu enviat a signar, doncs us activa a l'enviar a notificar. Val? Us diu que enviareu la notificació sense e-còpia. El seu seria demanar la e-còpia abans, generar el document amb aquest botonet d'aquí. Val? No ho faig perquè no tenim integració i no genera e-còpies, això. Val? Però si demaneu e-còpia, ja no us demanarà que el que enviareu serà... Us està avisant que el que enviareu serà el document original signat sense e-còpia. El que es recomana de les de la Junta és que envieu el document e-còpia, no el document original. Però bueno, que si envieu el document original tampoc passaria res. Val? Li dieu que sí. Val? I el següent que us presenta és si voleu una notificació o una comunicació. El GEC ja us detecta que si és una notificació, posa notificació. I que si és una comunicació, una comunicació. Però ho podeu canviar. Val? El següent, si voleu adjuntar documents, mira, doncs mira, amb la notificació, no?, d'adjudicació, li vull enviar la resolució d'adjudicació a l'adjudicatari. Bueno, és una possibilitat. Val? O no, podria no anexar-ho, val? I fer següent. I aquí automàticament us presenta els destinataris. Com ja és una notificació d'adjudicació a Pricewaterhouse, automàticament us presenta que és Waterhouse. Però si fos un document conjunt de notificació conjunta d'adjudicació, tant els adjudicataris com els no adjudicataris, podríem aprofitar i enviar el mateix document i fer dues notificacions diferents, val?
No és el cas. L'enviem només a Pricewaterhouse perquè és només la d'adjudicació. Això ja crea la notificació a funcions comunes. No la crea Enotum encara, sinó ens diu que s'ha creat correctament la notificació al mòdul de funcions comunes. I ens obre una pantalla de funcions comunes on amb la informació de l'expedient, no? L'expedient nostre, el títol de l'expedient, el títol de l'expedient torna a estar aquí, ens posa dies d'expiració de la notificació automàticament a 10, no sé si ho podríem canviar, recordatoris de la notificació, ens posa els documents adjunts que hem annexat i el propi document de la notificació i els destinataris de, no? Ja ens posa els destinataris de la no? Els destinataris de la notificació que enviaria en aquesta persona, no? Aquesta persona de contacte que estava posada al mestre de licitadors, no? A les dades del licitador hi havia aquest correu i aquest SMS. Bueno, si això fos un mòbil, doncs enviaria un SMS també, val? Què heu d'acabar de fer vosaltres? El tipus d'accés. Heu de decidir si voleu que accedeixi via paraula de pas o amb certificat i ja heu d'envieu a assignar. Aquí podríeu afegir més destinataris. Això teniu una guia també, eh? Com enviar Enotum? Teniu una guia específica que està... em preguntareu on està... on estan totes les guies, que és a la formació. Val? Hi ha una guia d'Enotum que explica tot això que estic fent més detalladament, com afegir més persones de contacte, si no estaven, val? Podríeu aquí afegir més persones de contacte, eh? Podríeu aquí afegir contacte, podríeu afegir diferents persones, vale? Ho estàs molt ben explicat a la guia i el que faríeu ja seria desar i enviar. I això ja enviaria la notificació, val? A Enotum. I el GEC ja només us heu d'esperar a que venci el termini, val? O que l'accepti, perquè aquí al GEC us anireu veient l'estat. Veieu que teniu aquí l'estat de la notificació. Us diu que està en edició. En edició vol dir que encara està al mòdul de funcions comunes i no s'ha enviat. Quan ja l'heu enviat, doncs surt enviada. I podeu anar refrescant l'estat, però ja ho fa automàtic, eh? Això és per forçar l'estat si hi ha hagut algun problema o el que sigui. Podríeu refrescar l'estat. I quan estigui notificat, ja fins i tot recupera les evidències automàticament al GEC. I a l'arbre de tramitació us anexa les evidències de la comunicació. I ja passaríeu a execució, perquè és l'última tasca, ja l'última tasca era aquesta, passaríem a execució i hauríeu acabat el que és l'execució, la tramitació d'un expedient menor. Ara el cercaríeu per aquí, no? Ara la manera que tindríeu seria de buscar-lo per aquí, per, no? El vostre expedient, ara no recordo quin hem fet, el 150, els serveis de premsa, el 51, i el tindríem. I tindríem, doncs, tot el que hem fet. Ja veieu que ja està en execució perquè ja surt la fase en execució. I hem acabat la formació. Disculpeu que crec que m'he retrasat. Bueno, hauríem d'haver començat les preguntes a un quart, però ja n'he anat contestant, eh? De les que heu fet del primer bloc, les he contestat totes, entre l'Alberto i jo, les hem contestat totes escrivint. Per tant, revisareu... Perdona, sí. Josep, jo n'he anat contestant vale. més després de les que has contestat tu, perfecte. Perquè n'han formulat bastantes més. Sí. De fet, encara n'estàvem contestant i bé, doncs, si vols puc començar a llegir, no?, les que queden pendents. Sí. Mira. Anem llegint. Bueno, jo no les veig. Si m'ho pots dir tu, sí, t'ho sí. diria. Mira. Sí. En el cas de contractes menors plurianals, què passa amb els apunts comptables? Perdona, torna-hi. En el cas de apunt menor... De contractes menors plurianals, què sí? Passa amb els apunts comptables? Doncs res, hem indicat plurianals sí, es posaria 2024-2025. Què hem de fer? A les dades econòmiques hem d'informar les partides de 2024 i 2025. Si és la mateixa partida, l'únic que canvia l'any, doncs és duplicar files. La mateixa fila que hem entrat, com hem vist a l'exercici, no? Aquest aquí ha estat una sol·licitud que hem afegit només una partida, doncs tindríem una altra fila amb l'any 2025, tot igual, i l'import repartit, no? L'import de licitació, els 10.000 euros, hauríem de repartir quina part afecta el pressupost de 2024, no ho sé, posem la meitat, 5.000, i quina part afecta el 2025, 2024, 5.000, 5.000 al 2025, o 2.500 al 2024 i la resta al 2025. M'explico? I res, és el mateix. A efectes de GEC és només informar
Per a cada anualitat, la partida que toca, que se suposa que us l'han aprovat prèviament amb l'acord de govern o l'òrgan competent, val? I per tant sabeu aquestes partides. Val? I seria enviar a GCAT, i GCAT, res, a GCAT ha d'aprovar l'apunt comptable pluri, és un apunt comptable igualment, amb la marca de pluri, i res, ja està. A Pangea sí que hi ha un document per a cada anualitat, però la persona de gestió econòmica només n'aprova un, aprova el del 2024 i ja s'aproven tots dos. No ha d'aprovar tots dos. Val? És que funciona una mica diferent, GCAT i Pangea. Ara no farem una classe de com és GCAT i Pangea perquè estaríem hores parlant, però que vaja, que és això. Nosaltres no us heu de preocupar, ja és l'usuari de gestió econòmica que aprovarà aquell apunt comptable, que és pluri. Val? D'acord. La següent pregunta. Ens trobem que la unitat promotora, al donar d'alta l'expedient, va informar dues unitats promotores, l'entitat sencera i el servei concret. Quan es processen les factures, que són parcials, el company que té el rol d'unitat promotora ha pogut fer les dues Sí. inicials, però les noves que estan entrant només les podem fer que tinguin... que les poden fer qui té rol d'administrador d'òrgan. A què es deu? No. A que abans sí que es podia i ara no? No acabo d'entendre la pregunta. Entenc que és un Sí. expedient multipluri, multiprom, no? Que té més d'una unitat promotora, i arriben factures i diu que Es va només... donar, No. Com, correcte, com? es van donar d'alta dues unitats promotores i ara quan es processen les factures que són Vale. parcials. No. Quan es processen les factures, a la bústia de factures, sí que és cert que arriba a una de les unitats promotores, val? No sé quina. A la bústia de factures arribarà a una de les dues aleatòriament. Què ha de fer la unitat promotora que a la qual no ha de tramitar? No? Aquí veureu que diu unitat promotora, i no és la, vo no, és la vostra, no? Però no, vosaltres dieu, no, no, mira, que aquesta no l'he de tramitar jo, l'ha de tramitar l'altra unitat promotora. El que heu de fer és la unitat promotora que la té, que no és la que l'ha de tramitar, ha de reassignar aquella factura i dir, no, mira, és que ho ha de fer l'altra unitat promotora de l'expedient, que és aquesta, i reassigna. I en aquest moment, la unitat promotora que és la que vol fer la tramitació de la factura, la veurà a la bústia de factures. I aquesta la deixarà de veure. En el moment que jo reassigno, ara, perquè només aquest expedient només té una unitat promotora, i me la estic reassignant a mi mateix i la continuo veient, Però si jo tinc més d'una unitat promotora, quin el desplegable aquest de reassignar, em surten totes les unitats promotores de l'expedient. Vale? Jo no ho he dit perquè no s'acostuma a fer, però a l'obertura de l'expedient, això perquè no ho sapigueu, quan he triat les unitats promotores, podria haver dit que és multiprom. Jo puc seleccionar més d'una unitat promotora i dir, mira, aquest expedient el tramitem conjuntament a aquestes dues àrees. Quan arriben les factures, arriba aleatòriament a una d'aquestes dues. No te puc dir quina perquè és aleatori. Què ha de fer si no és aquesta la que ha de tramitar? Reassignar-la en aquesta altra com hem fet ara. Val? No sé si he contestat la pregunta, espero que sí. Val? D'acord. La següent pregunta és, si és pluriennal, l'import s'ha de repartir proporcionalment? Com si l'import és... Com si Si és l'import? plurian, si l'expedient és Ah, és que pluriennal. depèn de la vostra... Heu de fer... Jo què sé, és que no us ho puc dir això. Si heu començat al desembre, l'execució comença al desembre i són factures mensuals i arriba fins a l'agost, pues no, clar, evidentment l'import no és el mateix. Heu de fer un càlcul en funció de si factureu mensual, si és una única factura amb tot, si... Jo no sé cada quan us arribaran les factures. Això ho heu de decidir vosaltres i dir, doncs mira, què queda de 2024? Queda un mes. De quan m'arribaran les factures? Doncs de tant. Doncs heu de... M'explico? O sigui, heu de calcular vosaltres l'import. No heu de fer proporcional, heu de fer el criteri que vosaltres creieu que es facturarà. No? Clar, això heu de ser vosaltres. Jo no us ho puc dir que sigui parcial. No, perquè és que depèn. És que hi ha, per unitat, hi ha contractes que són per unitat. Per preu unitari. Hi ha contractes que són... No, no en tinc ni idea. Això ho heu de saber vosaltres. Val? D'acord. D'acord. Es pregunten si es poden modificar les plantilles.
No, les plantilles no es poden modificar. El que es pot modificar, i això no tocaria explicar-ho aquí, però ho faig una mica ràpid, val? És que ho he explicat. El que es pot canviar és l'administrador d'òrgan el que pot fer és canviar les variables de la plantilla. Què vol dir això? L'usuari va, l'administrador d'òrgan va a l'entitat seva, a l'Institut Català per la Pau, i aquí jo diu editar, edició de variables de plantilla, trieu la plantilla que sigui. Com sabeu quina és la plantilla? Perquè aquí a dalt surten tots els codis amb la seva descripció, val? L'informe justificatiu, no? De la celebració d'un contracte, l'INE 02, no? Per exemple, agafem. Anem a INE 02, trio l'INE 02 i selecciono el concepte, que en aquest cas no n'hi ha, només hi ha un ordinari, i aquí veiem totes les variables de les plantilles. Com a entitat, el que podeu fer és sobreescriure els valors d'aquestes variables, val? I dir, mira, doncs, jo sempre, on hi ha la determinació, no? On surt el camp lliure de modificar, perquè sempre surt això, jo ho puc sobreescriure i puc posar el text que posem sempre, perquè sempre posem el mateix. Doncs si és el cas, que sempre poseu el mateix, sobreescriviu aquella variable i és el que apareixerà a la plantilla quan genereu el document a partir de plantilla, com el càrrec, no? El més normal és el càrrec. Sempre poso el mateix exemple. Ostres, és que sempre posem, a l'informe justificatiu, sempre posem en Pau Salvador com a qui signa, o posem el càrrec de cap de la unitat promotora, PC, m'explico, o contractació, o el gerent, vale? I posem, val? Doncs jo sobreescric aquesta variable, deso, atenció, desar, això ho expliquem, no tocaria explicar-ho aquí, això s'explica amb una altra formació que és d'administrador d'òrgan, Això desem, i ara, tota plantilla, qualsevol document nou que fem, que sigui informe justificatiu, a càrrec ja no me posarà càrrec. Ara me posarà això que he posat ara, que ja no sé ni què he posat. Gerent. Pues posarà gerent. Vale? Ah, això, el gerent, que és aquí, ho tinc aquí. Vale? Me posarà el gerent. És l'única cosa que podeu personalitzar. Res més. D'acord. Estem ja a les 12:30 i hauríem d'anar tancant ja. Si voleu, podem respondre dues o tres preguntes més. La Sí. resta, si no hem respost les vostres preguntes, les podeu adreçar a la bústia Pneu i us les atendrem. Llegim un parell més, si et sembla, Vale. Josep. Sí. Amb les accions contractuals es pot deixar a zero un any per pagar l'any següent per una modificació de terminis? A veure, això estem a contractació menor, La pregunta no tocaria, en aquesta formació. Alberto, no sé, Sí. sabeu que els menors no es poden fer mots, però a veure, intento contestar, va. Torna-me-la a repetir. Sí, què? És que no acabo d'entendre el que deia. Sí. Sí? Sí, amb les accions contractuals es pot deixar a zero un any per pagar l'any següent per una modificació de terminis. Deixar a Sisplau. zero. Entenc que al principi no ho era, a zero, i després, és que no ho acabo d'entendre. Sí, fem Que una es mirin cosa. la guia de la mot, perquè és Sí, que la mot, correcte. sí, que es mirin la guia de la mot, perquè hi ha molts casos, les mots, hi ha redistribució, hi ha reajustament, hi ha nou apunt comptable, mireu la guia de les mots, hi ha molts casos posats al principi de la guia, hi ha molts casos. I us podeu trobar amb mil casos, val? Mira-te'ls tots els casos, perquè està molt treballada aquella guia, la vam treballar amb tots els casos possibles. Un d'ells serà el que tu voldràs. Doncs mira-te, perquè no he acabat d'entendre massa, Mira-te, sisplau, la guia i segur que ja tindràs la resposta, segur. Vale? Val, mira, responem l'última, d'acord? Si es retorna un expedient a l'unitat promotora, no es poden No, modificar no, no et la... sento. Me pots parlar una mica més a costat del micro? Sí. Si es retorna un expedient a l'unitat promotora, no es poden modificar, eliminar o afegir ofertes. És possible modificar-les? No, depèn d'on estigueu. Si esteu a revisió de la petició, sí que en el retorn sí que poden tornar a introduir les ofertes. Si ja heu passat la tasca de revisió de la petició, encara que reobriu, no podreu canviar les ofertes. Per què? És que ja s'ha adjudicat. Ja segurament ja hi ha un apunt comptable amb una D feta. No es pot. Ja sabeu que
no ho he explicat, però hi ha tasques que no es poden reobrir. Entre elles és les tasques ofertes, bueno, en aquest cas el menors, la pestanyeta aquella de les ofertes, vale? I d'altres, les tenia apuntades en un paper, ho teniu a la guia de funcionalitats genèriques, teniu les tasques que no es poden reobrir, val? Per què? Perquè implica coses que ja s'han fet que no es poden desfer o és molt complicat de desfer, val? Perquè hi ha un flux ja creat, ja hi ha unes tasques fetes, val? Que si canvieu allò, canvien moltes coses del punt comptable, val? Per tant, no, només es poden editar les ofertes fins a revisió de la petició en cas dels menors. Val? I que jo només explico els menors, que estem amb menors avui. Val? D'acord, doncs gràcies a tothom per assistir a la sessió d'avui i ens veiem a la sessió de contractes no menors de demà. Gràcies a tots per escoltar-me. Que vagi bé. Adéu. Recordeu que si necessiteu, si us han quedat preguntes al tinter per respondre, podeu enviar a la vostra PME o les vostres consultes. Moltes gràcies a tothom.